Què tal? Bona nit, com esteu? Bona nit i fresqueta nit, La veritat que ha canviat l'horatge i de quina manera, però així estem, en directe a TV4, que estarà directe encetant el nostre programa d'esta setmana. Justet, venint ja del que ha sigut la primera derrota tan comentada, veritat, del Castelló el passat diumenge a l'estadi Johan Cruyff davant del filial del Futbol Club Barcelona. No sempre se guanya, no sempre s'empata, d'alguna volta se perd, i què es van a dir a nosaltres, veritat, si tenim com a referència la passada temporada, però sempre dol, no? I al final va ser el passat diumenge, però ahir es va consumar aquest mal resultat, no? El fet de no sumar per part del conjunt blanc i negre. Anem a parlar, per supost, d'aquest partit, també del que ve, perquè ara cobra especial atenció el compromís del proper diumenge a les 5 de la vesprada a Castàlia davant d'un altre rival directe, com ara és el Futbol Club Andorra, però, com sempre, tenim polèmica, tenim els gols, tenim les oportunitats, tenim una miqueta d'història, tenim fins i tot psicòleg, avui així a Castàlia Directe. Tenim de tot, esperem que te quedes en nosaltres, així que, com sempre, anem a saludar a Laura Palanques. Laura, ¿qué tal? Bona nit, buenas noches. Hola, buenas noches. ¿Te ha ido bien el fin de semana de desconexión? Imagino que habrás comprado lotería para todos, ¿no? ¿Y qué tal? ¿Cómo viviste el partido de Barcelona? Bueno, pues la verdad es que yo creo que jugamos bastante bien. Sí que es verdad que ellos tuvieron más dominio y posiblemente se merecieran un poco más la victoria que nosotros, pero yo me quedo con que no fue un mal partido, que creo que la segunda parte jugamos mejor que en algunos otros partidos y bueno, al final tenía que llegar la derrota. Sí, és futbol i al final moltes voltes fent les coses millor que en altres ocasions, com per exemple la passada temporada, l'any passat se va empatar, enguany has perdut davant del Barça B. Anem a comentar per supost tot i de seguida recordem el nostre número de WhatsApp per a que interactues amb nosaltres i et facis arribar les teves qüestions, opinions, preguntes. Manolo Ramos, què tal? Bona nit. Bona nit, José Luis. Vas viure des de la distància, no?, aquest partit. Tenia que arribar, no? Era algo impepinable, no?, que diuen. Home, efectivament, ojalà haguérem continuat invictes fins al final, però són coses que passen i per mi és un partit igual que un altre. En uns altres casos mos hem emportat la victòria, a vegades ens mereixem, i esta vegada vos sabeu la derrota que per a mi va ser injusta, no?, vist-lo durant tot el partit. Però bueno, n'hi ha que treure la part positiva i a seguir endavant, que el diumenge tenim un partit molt important contra un altre rival molt fort de la part de dalt i n'hi ha que guanyar sí o sí en Castàlia. Sí. També està amb nosaltres Luis Pastor. Luis, bona nit. Bona nit. Bueno, recorde que te caien les llàgrimes allí en el Johan Cruyff, només de pensar dels grans futbolistes que estaven allí en els pòsters de davant, però tu anaves en els de blanc i negre, veritat? No anaves en els de blaugrana. No, nosaltres anem en blanc i negre i bueno, va ser un partit en un 11 molt... Una dificultat va fer l'11 sense cap defensa en aquest 11 i bueno, va ser un partit que el Castelló va per moments que li va llevar el valor al Barça i per a mi va fer un bon encontre. Sí. I també està amb nosaltres el nostre àrbitre, Néstor Ribes. Néstor, bona nit. Bona nit, José Luis. Hi ha una jugada molt reclamada en el Castelló, així que prepara perquè és molt important el que tu digues. Sí? Sí, clar. La valoració de l'àrbitre a posteriori depèn molt del que tu digues. Si no me feu cas mai. Volem que sigues un poquet menys corporativista del que sol ser, que intentes ser un poquet objectiu, encara que l'objectivitat no existís. I també a la nostra esquerra està Ivan Higueras. Ivan, què tal? Bona nit. Hola, bona nit. Bueno, què me dius tu de com se te va quedar el cos després del partit? Rarament tranquil, perquè jo vaig veure un Castelló seriós contra un rival que al final és el filial de, per a mi, el millor equip del món i que té molt potencial. Vaig veure un equip sense defensors, al final era una alineació de circumstància darrere, i jo crec que el Castelló va plantejar un partit molt bé, el va plantejar molt bé, i a pesar de la derrota, jo crec que sí que el Castelló va tirar la seva candidatura va presentar la seva candidatura, millor dit, per a candidat al play-off. Jo vaig estar tranquil, estic content amb l'actitud de l'equip i crec que és normal que arribi la primera derrota amb un rival d'aquesta magnitud. Sí. Sí, podria ser una lectura, no? De dir, bueno, hi ha moltes maneres de perdre, pots perdre o empatar o guanyar com a equip xicotet, com a equip que se sap inferior al rival, o pots acabar perdent, però perquè tu també planteges un partit en la teua identitat. Òscar Cano va dir en la prèvia que el contraatac i aquestes coses, però jo no vaig veure un Castelló que jugara al contraatac i es que estancara darrere, sinó que quan podia, una altra cosa és que el deixaren, intentava tindre el valor i jugar a lo que sap jugar enguany, no? I avui també tenim, com vos die,
una referència en la psicologia esportiva de la nostra comunitat, David Peris, què tal? Damunt de Burriana. David, què tal? Bona nit. Molt bé, bona nit. Bueno, no tenim xeslón així, crec que tampoc fa falta, no? Enguany, no? De moment. Estem bé, estem Reforçar disfrutant. sense ninguna xeslón per a que es facis ahir. sí. Però sí, jo crec que és important, després, en el transcurs del programa, que es parles de com se gestiona tot això. Jo diria que més que dins del vestidor, perquè això ho veig o note que Òscar Cano porta prou controlat, possiblement en l'entorn, nosaltres, l'afició, no? Bueno, hi ha dues coses. Una cosa és l'entorn i l'altra cosa com l'entorn afecta dins del vestuari, no? Bueno, bé, n'hi ha que veure. A mi m'agrada molt l'Òscar Cano, per almenys les rodes de premsa i com controla tot el que pot controlar, i això és fonamental, no? Perquè al final és un partit. Vull dir, un partit és un partit. El que importa és el rendiment durant tota la temporada, no? I si hi ha una segona lliga, que seria el playoff, pues estar preparat per aquest playoff. Sí. Bueno, i ens falta una cadira buida, que anem a plenar-la de seguida, perquè el nostre convidat avui, a més protagonista que mai, és Marc Castells. Marc, endavant, benvingut. Hola, bona nit. Què tal, com estàs? Què tal, com estem, bé? Bé, home, encantat de tindre't així. A més, agraint-te també perquè estàs recent arribat, havies aprofitat ahir un poc el parèntesi, no? El mini permís que vos dona el míster després del partit. I, bueno, encantats de tindre't així, Marc? Ja ho saps. Encantat jo també d'estar així amb tots vosaltres i, bueno, per poc que arribi tard, però al final hem arribat i molt de gust d'estar amb tots vosaltres. Bueno, a més, Marc, suposa que tots el coneixeu, no? És aficionat del Castelló, però si algú té i dona la cara no té cap tipus de problema. Això és futbol i per supost que anem a parlar en ell, i si voleu preguntar-li qualsevol cosa, donar-li ànims, en fi, que té que seguir, que tot el que vulgueu, perquè, bueno, al final ell va fer el penal que va suposar al final la victòria del Barça, és així, però quants partits haurà jugat Marc Castells, n'hi ha vegades que en la teva acció guanyes el partit, n'hi ha altres vegades que eres tu el protagonista negatiu. Jo sempre dic que les errades en futbol o aquestes situacions, si eres porter, les veu tot el món, si eres defensa, quasi tot el món, i al final, si eres davanter, molt poquets, no? Per tant, n'hi ha que tenir una miqueta de mesura a l'hora de fer aquestes valoracions. Però, bueno, teniu la llibertat i, com sempre dic, en respecte qualsevol cosa. A quin número de WhatsApp, Laura? Nuestro número de Castella Directe es el 601-413-660. I per arrencar, una qüestió que crec que apuntava Luis fa un momentet, l'11 de l'altre dia en el Johan Cruyff del Castelló. Un 11 històric, perquè anem a veure si podem tindre ja en imatge, companys, la imatge d'aquesta alineació que col·locava d'Òscar d'Òscar Cano, molt condicionada per les lesions, evidentment, sense Verdés, sense Regalón, sense Satrústegui, sense Víctor, 4 dels defenses que té el Castelló, i ahir quan se planten saludant a tribuna, ara veureu formar, si podem parar la imatge, és que no hi ha cap defensa específic, és a dir, n'hi ha jugadors reconvertits a defenses. Muguruza, que ja fa uns quants partits que juga a lateral dret, Marc Castells, que porta, crec que són 3 partits jugant de central en Lliga, al costat de Rafa, també han tingut, crec que 2 més, no?, o 3, en Copa Federació. Sí. Rafa Gálvez, que el mateix, que és un xic que s'ha adaptat també molt bé al central, però que ell és mig centre posicional, i Javi Serra, què dir, no? De Javi Serra, jo no sé si alguna vegada en la seva carrera esportiva jugava lateral esquerrà, però l'altre dia va jugar de lateral esquerrà davant del Barça Veixina, que són condicionants de pes, no?, per afrontar un partit d'aquestes característiques on teòricament el rival, com se va comprovar, t'intenta apretar també per fora. Manolo. Bueno, un condicionant, i alguns me tiraran de loco, és buscat. Tu em fas una planificació d'un equip per una temporada en 3 defenses. 3? 3 defenses. 3 defenses centrals, vols dir? Claro, pues lateral. Tu tens algun lateral en l'equip? Víctor no és lateral. Ho ha dit així Òscar Cano. Muguruza no és lateral. Estàs parlant de 3 centrals. Tu em fas una composició d'una plantilla en 3 centrals. Entonces, no ens podem queixar. Tenim el que han fet, tenim unes circumstàncies que ens ha eixit malament la cosa, però el que tinc que dir que és que van eixir, per a mi, a un nivell mig alt, a mi van estar a bona altura, no? Javi Serra va estar per a mi prou potable. Marc i Gálvez, pues, també dins de lo que cap, obviant un poquet el fallo, pues, que pot passar a qualquiera. Igual el dia de Collano mos salve ell de la derrota, ell fa l'empat, esta vegada no va eixir bé, i Muguruza, pues, bueno, en la seva línia, no? Entonces, és una cosa que nosaltres tenim que conviure tota la temporada aixina, salvo que en el mercat d'hivern se decidís que reforçar, pues, diguem, el que són les laterals. Sí, però el mercat d'hivern, les posicions que hi ha, és a dir, tu tens 16 fitxes de majors de 23 anys i la resta són de menors de 23. A partir d'ahir tens que, si pots, manejar les peces, però bueno, per això queda un mes. Néstor, tu com veus això de jugar sense defenses específics?
estava Panadès en la banqueta, però jo entenc que Òscar Cano confia més en els que va treure d'Eixida que en Panadès, que és un xic que està a cavall encara entre la matèria i el primer equip. Y es que es en la línea lo que dice Manolo, es que no es una cosa es accidental, es que está buscado entre cometes y fas una planificació pues, defenses i després a mi se te lesiona algú, tens alguna sanció, alguna molèstia, pues, al final reconvertisses a migcampistes en defenses, però bueno, no li està així mal del tot. No sé si li voldrà dar una alternativa a Ventimiglia o a Panadès a algun partit, però bueno, jo sí que soc partidari de que se tiene que reforçar en el mercat invernal algun lateral. Sí? Sí. Canvia molt, Marc, de jugar de central a jugar de mig centre defensiu? Perquè n'hi ha molts mig centres que acaben jugant de lateral o en situacions molt concretes juguen de lateral i no s'acoplen mal del tot. Hi ha un cas que és el de Sergi Roberto en l'elit, però Mariñà, per exemple, ha jugat també de lateral, que és amic teu. Però de mig centre defensiu a central n'hi ha molta distància. Per a tu i per a Rafa n'hi ha molta diferència? N'hi ha que pensar o cavilar molt? O com és? No, jo crec que és molt paregut. La diferència és que de mig tens gent per darrere i de central saps que quan te tiren el baló a l'esquena ja no tens a ningú darrere. Però pràcticament és molt paregut. Tens que estar més concentrat, com ja t'he dit, perquè eres l'última línia. Però jo crec que l'altre dia farem un bon partit. Fins al minut 80 crec que l'equip va estar molt bé defensivament. El Barça pràcticament sí ens va crear ocasions amb el seu extrem esquerre que tirava molt per a dins, però jo crec que el partit el tinguem controlat. Al final, com ja sabem, l'acció del penalti és una acció que te pot passar de mig, te pot passar de central, i jo crec que en línies generals l'equip va estar molt bé l'altre dia. Sí. I també hi ha que dir una cosa, Luis, que independentment de qui juga de lateral dret o lateral esquerrà, l'equip està armat d'una manera també que els laterals nostres s'incorporen molt cap amunt. Vull dir, el Castelló no va fer el 0-1 i va muntar la barraca, com haguera pogut fer, no ho sé, algun equip d'esta mateixa categoria, que té una altra manera o un altre estil de jugar. Nosaltres vam estar igual, veiem com els laterals moltes voltes estaven en 3/4 de camp, Serra per l'esquerra i Muguruza en la segona part va arribar moltes voltes pràcticament a línia de fons. Sí, és que si tu vols llevar-li el valor al Barça tens que fer-ho així, o sigui, el tens que acular, tens que estar per bandes, tens que fer un futbol combinatiu que se va fer en el mig del camp. Jo, al millor, i de fet, d'eixes ganes d'anar per el partit o d'augmentar la distància d'això, jo a Muguruza, per exemple, en Mar, jo vaig veure en el partit que una miqueta li diria que no pujaré tant, o sigui, que baixaré perquè per aquella banda me l'estaven pillant prou. Crec que va ser l'únic aixina, però també és per les ganes de les bandes d'arribar. Serra, per a mi, li van dir que no pujaré molt perquè la veritat no va veure moltes incorporacions de Serra i per a mi en banda va estar molt bé, però bueno, el Castelló, si volia llevar-li el valor al Barça, tenia que jugar així. Sí, i també el resultat condiciona molt les valoracions, perquè ara quan comencem a veure la dissecció que han fet del partit, el Barça ve acaba guanyant un partit en el que té dos errades molt greus en eixida de valor en àrea pròpia, una acaba en gol i l'altra no acaba de miracle. Vull dir que si el Castelló acaba aprofitant aquestes dues ocasions, potser hagueren perdut el partit i sí que s'haguera vist més l'errada en la treta de valor del Barça, que d'altra manera és algo que porten ells ahí de sèrie, que estan obligats pràcticament a jugar així. Bueno, anem a veure ja els gols del partit. S'avançava el Castelló. Una acció que té fortuna en la part final, però que hi ha que buscar-la. Una de les pressions altes de l'equip d'Òscar Cano, furta la bola Jorge i després del retruc li pega al Caina, el valor que colpeja en la cama dreta d'Araujo i se'n va acabar dins. Crec que era minut 5-6 de la segona part, era només començar el partit i ahí sí que te pega, com se diu, un subidón, ¿no, Marc? Sí, la veritat que sí, molt bona pressió de Jorge. Sabem que estos equips arriesguen molt i ja vegem, se li va el control, Jorge està molt ràpid i tenien que aprofitar aquestes ocasions i així no va ser, ens fiquem per davant i la veritat que se veien les coses molt favorables. Sí. El valor anava fora, Ivan? Jo crec que sí, en la imatge sí que es veu que pareix que vaig agafar l'efecte que va fora, al final. Però bueno, com ho dius tu sempre, gol, minut 90 sí, de rebot. Encara que siga de rebot i que... Tot val. Crec que tenim per ahí la imatge congelada per a veure si anava dins o anava fora. En esta, si li toca com ha tocat Araujo, n'hi ha que donar-li l'Araujo, no? Sí, perquè ha canviat bastant la direcció del valor. Sí? Tu creus que anava fora? Jo crec que sí. Bueno, a veure si està per ahí parat, ahí, va fora, no? Crec no, jo estic bastant segur que anava fora. No, no per molt tampoc, però sí que anava fora. Per poquet,
També depèn de l'efecte, Manolo. L'efecte n'hi ha que vol Fora, l'efecte... que va fora. Sí? Claro, el efecte és que... Mira com li pegue. Sí, estic segur que... Però bueno, el seu gol, no n'hi ha que mirar, el seu gol ja van. Una vegada que ens acompanya la fortuna en aquest aspecte, mal que va ser una pena per això, que al final no ens va acompanyar, però bueno. Sí. David anava fora també, no? Hombre, yo creo que intenta pegarle al chino y del jugador para que entre dins. Va, se va a buscar-li. No, però Caína remata a porteria. Que això de donar-li el gol a Araujo, Ya. no ho sé. Ara, el defensa ho fa bé, eh? No sé si has vist l'inici de la jugada, que és l'únic que torna al puesto, de tots els jugadors del Barça quan perden la jugada, Marc. No, no ho he vist, però bueno, el que estàvem parlant, no? M'alegre molt per Raúl, perquè bueno, el xaval no estava tinguent minuts i la Mira, veritat ara veuràs com està ahí el que perd, que crec que és Jandro, Sí, tanca bé. i mira, Araujo ràpidament se col·loca on té que estar, eh? Al final li acaba així malament, però Sí. però defensivament no se li pot demanar més a aquest xic. No, la veritat que bueno, són xavals que si estan en el Barça bé és perquè tenen condicions i mentalment són xavals que són prodigiosos i per això estan en equips com el Barça. Sí, el Caïna dius que estava molt content, no? Sí, perquè el xaval no estava tinguent minuts, estava treballant molt en els entrenaments i la veritat que l'altre dia va fer molt bon partit, aguantant les d'esquenes, obrint a banda i ja veig, tingué aquesta oportunitat, després tingué altra i la veritat que m'alegri molt pel xaval. Te va agradar el camp o què? També era la primera volta que jugaves allí, no? Sí, molt bé. La veritat que sí que havia jugat en la ciutat esportiva en juvenils, però este camp acaba de fer no havia jugat i la gespa perfecta, m'agrada molt les grades, la veritat que un bon camp. Parlen molt els xavals del B o estan quietets? No... Estan quietets. Bueno, algú parla més del compte, però bueno, de normal estan quietets. També és normal, estan en un dels millors clubs del món i viuen una realitat diferent a la nostra. Sí, una paral·lela, no? Podríem dir. Bueno, anem a veure el gol de l'empat. Jo crec que este gol sí que... No sé si va deixar tocat al Castelló, però jo crec que sobretot li va donar ales a ell, no? Havien feia dos canvis buscant un referent dalt, un jugador d'unes altres característiques a les d'Iroqui, i havien col·locat a Guillem per banda dreta, i això és una jugada en molt d'encert d'ells, perquè ho fan molt bé, la veritat, i desafortunada des del punt de vista del Castelló. No sé com l'analiseu, però ve el retruc, la posa de lujo, Àlex Collado al segon pal, i ahí, claro, és que Araujo primer està esperant el primer pal i de moment, quan torna el retruc, mira on està. Ràpidament ha guanyat la posició en el segon pal i ell mateixa la tira dins. Així és que... Jo fico un pero només... Només un? Un pero, i és Álvaro Campos, perquè en la jugada ell se gira per el valor, i jo crec que aquest valor pot eixir a per aquest valor i jo crec que haguera arribat, però hi ha un moment que el centro, ell se gira i ja espera el remà del jugador. Pensa que si va contra el jugador, està en l'àrea menuda, pues potser haguera pogut fer més mal i no haguera entrat. Només hi s'espero, Les entrades és que s'enverina moltíssim, i clar, este guanya per dalt amb molt de poderío. També és veritat que hi ha 2 o 3 jugadors del Castelló allí i este molt fàcil guanya per dalt, no? N'hi ha molts errors ahí, però són circumstàncies que s'ajunta tot. Per exemple, se perd la marca d'Araujo, que crec que és Marc el que té, però entonces perd de vista. A mi quan jugava al futbol i venia sempre me diuen que tenies que estar pendent del valor i del que estàs marcant, no? Claro, en estos moments, en el minut que era, ja no estàs tan fresc a lo millor com a principi del partit. Però a millor passa el mateix, passa 10 vegades més i no marquen gol. I en les circumstàncies que van al segon palo, li va Araujo de cap, perquè possiblement li pot anar a qualsevol altre jugador d'una estatura més baixa i no haguera sigut gol. Van tindre aquesta mala sort que se va tindre al final del partit. Sí. Crec que tenim la presa també del canal del Barça, en el que hi ha una presa ahí lateral. No sé si podem... No la tenim? Bueno, és que ahir jo me dona la sensació que no sé si Rubén Díez o algun migcampista que també està acompanyant defensivament la jugada, que el salvaràs. Què demanàveu exactament? No, supongo que demanarien si havia eixit el valor fora, però bueno, ahir estic jo a la marca amb ell, hi ha una segona jugada i sí que és veritat que se'n va per el meu costat dèbil, no? Jo estic tapant més porteria i ràpidament me faig eixir i si te fixes xoque, no sé si és en Carles i ella no puc tirar cap arrere. I ahir ja el perd la marca i remata. Sí que és veritat que hauria pogut estar més contundent, però bueno, de vegades passen aquestes coses
i no el vaig poder controlar. Però de totes maneres n'hi ha dos companys teus també, que tampoc és que sigui... No, és una errada que una sèrie d'errades que són infantils, però és normal que pugui passar. Són errades i encerts també des del Barça. Vull dir, el centre que posa Collado... És que si va dins, eh? Sí, però falta saber si va ahí José Luis, ahí por el centro... No ho sé si... Ells, Marc, quan tenia el baló, en córner, en falta eso, el baló anava on està Araujo. Sempre. Si entrava el primer pal, anava el primer pal, si anava el segon, el li buscaven en totes, per dalt, en totes. Ahí està clar que quan me pega aquest xir jo no m'ho espero, estic cobrint de normal, si el centre va al primer pal jo estic cobrint bé, però fa aquest xir i ja la fica al segon pal, entonces ahí perc la marca i tenia que jugar-me-la que la traguera un altre company i no va poder ser. Ell se mereix bé, Araujo. Perquè hi ha una cosa que... Gálvez continuava defensant en zona, no? Sí. Claro, és que Gálvez és el que, possiblement per cos, el que més pot tapar a Araujo, que també és molt gran. També l'àrbitre ja me va avisar 2 o 3 voltes que estava agarrant, que a la següent em pitaria penalti i ja va ser un poc més en counter. Però bueno, al final tens que estar més pendent de la marca i aquestes coses passen en futbol, se te'n va i te la claven. Sí, això, David, és pissarra, vull dir, això està decidit abans de jugar el partit. Normalment, quan estan Cubi i Gálvez, són els dos que fan la defensa a la zona. Però jo crec que el centre és molt bo. Sí, no, és que i Araujo, el moviment que fa, és que no, tu tienes que haver-lo agarrat i haver-lo tapat, però és que el xic torna a tindre un moviment. És que, fija't, a Álvaro Campos el pilla contra peu, també. És que és un centre impressionant, el xaval. Jo l'estic mirant la tele i quan és igual, gol. Però és que... Però és que damunt està el rebot de Muguruza que li pega al ginoll, perquè el jugador del Barcelona vol pegar-li d'espuela, li pega al ginoll de Muguruza, damunt li va de meravella per central, hi ha un cúmul de circumstàncies que són totes negatives per a Castelló. El davanter va de cara, els defensors tenen que tirar darrere, l'altura del Araujo, vull dir, és tot, Bueno, pues al final era l'1-1, me pareix que era el minut 83, 84, quedaven 6, més l'ha afegit, i bueno, en aquest moment estàvem pensant, bueno, pues el puntet és bo, però clar, 3-4 minuts després ells van començar a apretar i bueno, el xic este no sé si és argentí o crec que és sud-americà, no? El Saverio este. Sí, sud-americà serà, però no... Ell va continuar encarant igualment, vull dir, va estar tot el partit fent el mateix, l'intent d'eslàlom, arribar pràcticament fins a la cuina, i el que dic, 4-5 minuts després, una incursió de nou en banda esquerra, crec que es pillen una miqueta desubicats, i la jugada acaba aixina, en penal, 11 metres, ahir no protesta absolutament ningú, és a dir, és un reconeixement explícit de que l'àrbitre ha encertat. Bueno, al final clava la punteta i la meva intenció és despejar, però ell va molt ràpid i tardes una mil·lèsima de segon i ja te'l carregues, no? Entonces, penal clar i no hi ha res que dir. Álvaro està ahí, encerta la direcció del llançament, però també li pega molt bé, Néstor. Sí, el va tirar baix, ras, i va estar a punter, jo crec que l'arriba a tocar, no? Sí, jo crec que la toque. Però bueno, mala sort. De totes formes, ahir, la jugada, no sé, si no pita res, no sé com haguera acabat la cosa, perquè Marquès també havia guanyat la pilota dins de l'àrea i havia acabat la jugada. Però bueno, eren moments que m'han quedat tots xelats, David, ahir que en aquest moment ja dius, bueno, avui toca, no?, fer la primera vegada. Bueno, sabem que quan se fa un gol hi ha moltes més probabilitats que se marqui un altre, no?, per l'establiment d'objectius, no?, tant a favor com en contra. Això n'hi ha que reestructurar un poc. I jo crec que és un poc el que va passar, no? Marca el Barça, ells se tiren avant, tu sense voler canvies un poc com estava i te tires un poc arrere i el funcionament un poc canvia, no? I també te pilla perquè se parla molt de la falta de defenses, no? Però les baixes també condicionen a l'hora de manejar la banqueta i de fer els canvis, no? Va dir l'entrenador després del partit que Alcaina estava cansat, Jorge crec que també se va retirar en problemes, al final és com una concatenació de situacions, no? Quan estàs cansat i hi ha situacions estressants i damunt no és una posició habitual, sempre costa més prendre decisions. Encara així, mirant-ho una altra volta globalment, jo me quedé en 3 ocasions. Ara estàvem comentant abans d'entrar en directe que hi ha una altra de César, crec que és la cabotada, no? Dies, Marc? Però és que no arriba ni a tocar el valor per a desviar-lo, vull dir, li passa tan fort. Jo després del partit parlo amb ell i ell me diu que va ser molt clara, el que passa que va molt ràpid i no té la porteria no la té centrada en el cap, però sí, ell diu que va ser clara i si remata un poquet millor la clava dins, passar-los ante el pal. Sí, jo he seleccionat 3. La primera del partit la va tindre el Castelló i la va tindre César Díaz. I és una jugada, esta que esteu veient,
bona apertura a la dreta, la posa bé Muguruza ahí a l'espai i entra en tot César, ho fa tot bé, el que passa que no pot trobar porteria, per desgràcia, Manolo. Li pega d'una manera molt estranya, per cert. Forçat. S'entra de Muguruza de meravella. Jo crec que és el bot que li pegue antes. El bot que li pegue antes és el que fa no donar-li aquesta precisió al valor. Però és que quan tu poses el valor, com fa Muguruza, entre l'esquena de la defensa i el porter, aquesta zona és de molt de perill. No, si el centre està perfecte. Però és això, jo crec que és que li bote, si dones compte, li bote en el moment antes de pegar-li. Si el valor va rasa, possiblement li pugui tindre més precisió. Però el moment que va pegar, li mira com li bote i entonces quan va un poquet per dalt i ja no li pugui veure el valor César. Aunque és un valor molt difícil de rematar també n'hi ha que dir-ho. Sí, perquè ahir, Ivan, en la dreta és impossible, no? Tens que treure l'esquerra, que és la... Sí, arriba molt forçat i el que ha dit Manolo, els vots que dona antes el valor fa que al final falli. Jo quan s'entra Muguruza, en ma casa ja vaig cridar el gol, perquè ja vaig veure com anava César i dic, és que és gol claríssim. Però bueno, mala sort i lo bo que Muguruza ja porta diversos partits que està centrant molt bé perquè aquesta temporada és jo crec que li faltava un poquet aquesta constància de l'any passat de ser constant a l'hora d'arribar dalt, fer bons centres i el partit de Castalla també me va agradar molt. Sí. Tu dius esta de César, no, la de Cap, per a mi està més clara, eh? Sí, esta també, no? És clara, però si te fixes bé, el porter tapa bé el primer pal, era complicada, no? Com hem dit, pegar aquest botet abans i és complicada. Sí, una llàstima, perquè això era el primer esglai seriós que tenien ells. Després va haver una altra jugada que l'han col·locada en la zona de les polèmiques, perquè ahir hi ha molt que analitzar. I ja en la segona part, és una llàstima, perquè les imatges que s'ofereix el nostre amic Alejandro Moy no està la passada, que m'agradaria que la tornàveu a veure, perquè la passada és impressionant, de Jorge Fernández, que deixa en el mà a mà a Alcaina. I Alcaina fa això, ho fa de categoria tot, és a dir, se la canvia de cama, se guanya i se metret que li fa falta per a xutar, i per a mi fa el més difícil i després en el xut a porteria li pega d'una forma molt estranya de l'exterior i no troba ni els 3 pals, Luis. Sí, la veritat que la juga que fa Jorge i el passe és impressionant i el Caïna se fa molt bé, se perfila a la seva dreta per xutar i això no li pega bé i se'n va a dalt. Va ser una molt bona oportunitat que Raúl la va generar bé per a xutar. Ahir va tindre per eixir a hombros, i això era el punt de dir avui és així però autènticament coronat. No sé si li vau parlar o vas parlar en ell de què li va passar exactament, si li bota el valor o... Sí, parlarem en ell i jo crec que inclús podia pegar-se un toc cap avant, però bueno, ell ho va veure clareixina, si li deixava el valor segurament haguera sigut gol. Jo des de darrere la vaig veure dins, no? Dic, hòstia, ho va fer molt bé i possiblement sigui gol, però bueno, no va entrar i una pena. Perquè ahir se menja massa el valor. Sí. Dona compte que quan fa retall, el valor se'l menja massa. Si ese valor se li queda 2 pals més cap davant, hauria pogut fer un dispar limpio, però, claro, el cos dona compte que te tira massa davant i ja... Sí, el cos desequilibrat un poc i ja se n'hi va dalt. Però la maniobra és extraordinària, de davanter, perquè ella sola se guanya aquest espai que no tenia, inicialment, i damunt ja està preparat per armar la seva cama bona, que és la dreta. A més, hi ha que dir que per damunt dels gols, etc., va tindre la seva primera oportunitat com a titular Raúl i va donar bones sensacions, perquè és un xic molt jove i en el cos a cos, David, m'imagino que vas veure el partit sencer, no? Quasi que se les va quedar totes, sense tindre tampoc el cos, per exemple, de Cubillas o d'algun altre company, però se les va quedar quasi que totes i va provocar moltes faltes en moments en què l'equip començava a patir sense valor. Sí, jo crec que va estar bé, no? Se nota un poc la seva joventut, un poc, en situacions. Però bueno, la joventut te cura. Vull dir, si tu fas jugar... Cura i irreversible, a més. O sea que jo crec que sí, no? A mi el que m'agrada d'Òscar Cano és que planteja els partits donant-li un sentit segons el seu criteri, no? I que la plantilla pareix que això ho accepta i intenta complir, no? I jo crec que en aquest cas va jugar Raúl per un poc les circumstàncies del partit, no? I va complir. Hi ha que dir que, tot i el centre del camp que té el Barça bé, Enrique Puig, en Monchu, en Jandro i companyia, inclús Collado, que jugava de fals extrem, per moments no va estar gens còmode en el valor. Sí que va tindre 20-25 minuts Riqui Puig que va voler agradar-se, però tampoc això va significar que estiguera al Valor Campos tot el rato fent parades ni res per l'estil. I Alcaina ne té una altra
que és el que vos dia abans, que és una altra pèrdua a inici de valor del Barça B, que si el Castelló és capaç de castigar-la, doncs ara segurament estaríem dient-li de tot allí al seu central, al porter, no sé qui. Però mireu, ahí està la passada, que bé que listo està César, que replega aquesta pilota, li la dona al Caina, se la vol controlar i canviar ara de peu, i ahí ja Manolo, no tens tant de temps ahí dins de l'àrea. Jo crec que ahir peque d'inexperiència, no? Perquè un delanter centro, tal com te ve el valor i te ve a la dreta, si acomodes el cos, li pots pegar a la primera, perquè dona compte que ell se l'acomoda a l'esquerra i jo crec que no veu vindre al defensa, no?, per detrás. Per a mi és una oportunitat clara que tal com te ve li pots pegar perfectament, però bueno. I inclús Rubén Díez està ahí també, en el ganivet, Sí, està clar que de primera segurament hauria sigut la millor decisió, però bueno, ja era un minut, no sé, minut 67, el xaval havia fet molt d'esforç i segurament el camp no estava tan fresc, però sí, també té a Rubén Díaz al costat. Ara, després del partit és fàcil parlar, però bueno, és complicat allí. Sí, sí. Sí, però tu dona compte quines dues errades ha tingut el Barça. Una la paguen, no? La feu que paguen en un gol, i esta que és una altra errada gran. Al final el míster passa el que ens va comentar. Són xavals que arriesguen molt en l'eixida i quan t'apretes de veritat tens moltes possibilitats de furtar, perquè un mal control pot acabar en gol. Sí. El que hi ha que dir, Néstor, són suficients ocasions per a guanyar en un camp aixina? El gol que fas, més aquests tres, i la de cap de César Díaz? Ocasions, bueno, tens un parell, sí, però jo crec que no dona per a guanyar aquest tipus de camps. Però ells realment ne van tindre moltes més? Aquesta és la gran qüestió. Vull dir, ells van generar com per a dir, no, la victòria per a ells és justa? Home, ells van tindre més el pes del partit, ocasions tampoc van tindre, però bueno, que Castelló no és el Castelló de l'any passat, guanyar-li Castelló costa molt i costarà molt aquest any, i és difícil generar-li ocasions al Castelló. El Castelló, si té poquetes, el que té que intentar fer és aprofitar-les que tingui, però és el problema que tenim. Jo crec que el problema que tenim dalt, que quan César no està, igual s'apaguen un poc les llums, però bueno. Bé, César va marcar en Orihuela, però l'altre dia no va marcar i el Castelló va marcar, va veure porteria. Sí, bueno... Davant de l'Hèrcules se va fer un gol, va fer Gálvez i també se va guanyar el partit. Però jo t'estic dient que està marcant gent atrás, al mig del camp... I el meu punt de vista és que necessitaríem un altre davanter que marcaré gols. Però bueno, tampoc anem segons ara. Tampoc anem a demanar... Sí, havies dit abans un defensa, un lateral i ara un davanter. Ja van dos. Però si no n'hi ha ocasions, per què vols un delanter? Bé, 4 ocasions, te pareix poc? A veure, fora de casa. No, però a veure, les ocasions. Lo que passa, la diferència per a mi el partit, que el Barcelona... A veure, Manolo, quantes ocasions va fer el primer equip del Barça contra l'Atlètic de Madrid per a guanyar el partit? Qui ne va fer més? Però estàs... És que, a veure, de què estem parlant? De què estem parlant? Tu estàs parlant de dos equips, per exemple, d'un equip molt defensiu que és l'Atlètic de Madrid. I què té que veure? Però qui va tindre més ocasions? Ja, però l'Atlètic de Madrid va tindre diverses, que Ter Stegen va salvar el Barcelona. I qui va guanyar el partit? Bueno, sí, però el tema d'ací, te vull dir que el diumenge se van enfrentar dos jugadors, dos equipos que volen el valor, ¿vale? I van haver diverses errades tant d'un equip o l'altre i se van portar el partit el que va aprovechar les errades de l'equip contrari. Correcte. Però per estar allà dalt, jo crec que fa falta algo més d'ocasions. La setmana passada crec que vam tindre unes soles. Entonces, per estar allà dalt fa falta algo més. Si reclamem un delanter, hi haurà que crear ocasions. Si no n'hi ha ocasions, podem tindre 10 delanters. Nosaltres no tenim un Messi que se les pot... Bueno, sí, Jorge Fernández, que si Jorge està acertat, se les pot fabricar ell. Però nosaltres no tenim un jugador tan desequilibrant com pugui tindre un Barcelona, ja que has tret tu ara l'exemple. Entonces, tenim que tindre algo més. I per a mi no quedem en aquestes ocasions. Tenim que fer algo més, sobretot de 3 quarts cap a davant. Esta ocasió que ha tingut el Caina, jo no sé si és perquè és inexpert, però un altre killer de l'àrea te fa una altra cosa. Un killer de segona B, no t'estic parlant d'un... A millor l'idea de César, per dir una altra cosa. Sí, però ahir Néstor ja tenim que anar... Si està cansat a minut 67, però per a fer un anàlisi correcte, jo crec, ahir hi hauria que anar a una altra cosa. És a dir, quin és el caché que té ara mateix el Caina, amb tots els respectes per al Caina, és un xic que estàs començant en el futbol. Tant de bo d'ací 4 anys si està en el Castelló tinguin que pagar-li més diners, però tu vols algo que val molts més euros a dia d'avui, o no? Sí, no, si t'estic dient... No, perquè tu a un davanter que tu li digues, mire vostè, jo li pague tant, però vostè m'ha de fer 15 gols. No hi ha tants que te puguin vindre en aquesta situació, no? Estem parlant d'una altra cosa, no? Estem parlant... O sigui, volem un davanter, però volem un davanter que tingui 2 i ne faci una, no?
Jo vull un delanter que per lo menos te marqui 5 gols en una temporada. Clar, i això quan val? Que te Quan val marqui això? 5 o 6 gols en una temporada no crec que no valdrà tant. Un delanter per 5 o 6 gols? És que no tenim... Si lleves a César, quin té la projecció de marcar-te 5 gols? Ja, de però delanter tu del vas a un Castelló? bon delanter i fer un esforç per lo menos tens que demanar. Ja, però t'estic parlant de broma, t'estic parlant de broma. 5 gols es marcarà d'aquí hasta final de temporada, Caina i potser el Jairo si se recupere i Cubillas. Pues és que estic parlant un poc d'ironia, per això t'estic dient que vull un delanter que per lo menos te marqui 5 gols, que per ara, si lleves a César, no el tenim. Però bueno, que haguem firmat tots estar com estem ara. Sí, això t'anava a dir, que a pesar de tot Que això... me dona igual que no marqui ningú, com si marqui el Castells tots els partits un gol Castells. A mi m'és igual, escolta tu, que marqui el que vulgui, encara que sigui en pròpia porteria, com el d'Araujo, que també val, I jo el vaig cantar igual de gust, el d'Araujo en pròpia porteria, però que si a pesar d'això l'equip és segon, crec que està a un punt, no?, del Sabadell, sí. a un punt del primer, en 15 partits, Que sí, que jo firme estaré deixant tota la temporada sense que te marquen els davanters, saps? I guanyant de rebot o de penal en l'últim minut, me dona igual. Però bueno, si ja m'has dit que demanaria, pues jo te demano un lateral i un davanter. sí. Tu què penses de tot això, del tema dels gols i tal? Els gols se paguen o no, Marc? Jo crec que si l'equip hasta fa una jornada era líder, crec que les coses s'estan fent bé i s'està generant, no? S'està generant ocasions. Sí que és veritat que contra un equip com el Barça B tenim més possibilitats de crear ocasions perquè, ja t'he dit, són xavals que volen el valor i quan recuperes deixen molts espais darrere. La setmana passada contra el Llagostera és un equip que està encara darrere i l'única possibilitat d'entrar és per fora, no? Per bandes. Tinguerem molts centres, sí que és veritat que n'hi hagueren pocs remats, però els rivals ja ens van coneguent i vindran a Castalla a tancar-se. Per tant, tenim que aprofitar aquestes entrades per fora i contra el Llagostera no tinguem la sort de rematar, però jo crec que l'equip, si està on està ara, és perquè s'estan fent bé les coses i tenim que continuar, no? I no per perdre l'altre dia, n'hi ha que demanar altres coses, n'hi ha que seguir en el mateix que és com començarem la temporada, no? En aquesta mentalitat i les coses estan fent bé. Sí. I el Barça, a mi me dona la sensació que tenia més ganes de guanyar el Castelló l'altre dia perquè era líder. Sí, no te digues, L'any passat vam anar allí i m'imagino que els xavals del Barça dirien, bueno, estos aquí con 2 centritos y 2 tonterías los ganamos. I el diumenge passat no era aixina, perquè jo vaig escoltar a l'entrenador d'ells, el que va dir la vespre del partit, el dissabte, després de l'entrenament, i se va pronunciar d'una manera molt diferent, no? Viene el líder, estem a 6 punts, si guanyem ens col·loquem altres, és a dir, és una altra motivació també dels contraris. També guanyar a un equip que no ha perdut en ta casa, col·locar-te a 3, per a ells també és un estímul superior a jugar davant d'un equip que l'ha guanyat tot el món o que no ha guanyat a ningú i que a lo millor que te guanya tu, no? Sí, com va fer el Castelló l'any passat, que va arrasar un punt ahí... Són qüestions diferents, però bueno, tu t'has que oblidar del rival, tens que fer les coses el millor possible. A tot això, quina és la pregunta que plantegem avui? Per a deixar un momentet aparcat el davanter este dels 6 gols i centramos en el reglament. Quina és la pregunta del reglament? Pues ara la Anem a veure-la, companys. Reflectida. Vale. El metge de l'equip insulta l'àrbitre, va? Des de la banqueta. Això el del Castelló no ho faria mai, no? No. No crec. Molt bé. Seria molt dubtós, no?, que el metge del Castelló... No seria el primer que expulse, No. Vale, i la decisió que té que prendre l'àrbit, vale? Sí. Si el metge d'un equip. Vale? L'opció A seria l'àrbit no pot expulsar el metge, però ho reflectirà en l'acte. L'opció B seria l'àrbit l'expulsarà, però podrà acabar este partit en la banqueta. L'opció C, l'àrbit l'expulsarà, però podrà seguir el partit prop de la banqueta, però fora del terreny de joc. I l'opció D és l'àrbit l'expulsarà i haurà de dirigir-se als vestuaris, fora de lo que és la grada i el terreny de joc. Laura, pensa bé que és un facultatiu, És que és gent en coneixements importants i no saps mai si te farà falta. Seguro que l'acertamos. Segur, no? Però més o menys veus quina pot... Me puedo decantar entre 2. Entre 2. 50%. 50%. Manol, tu què dius? Esta l'ha feta repuscaeta, Perquè és algo que... És un poc de lògica, millor... Sí, és en lògica, l'únic. I a més, ell ja t'ho ha dit. No, jo no li he dit res. Jo no li he dit res. No. Ara pensarem. Lluís, tu què? Estaràs un poc a l'expectativa, no? Sí, jo estant a la Cruz Roja estic tranquil. Es pot expulsar. Per cert, tinc que dir que l'altre dia el Johan Cruyff, jo crec que més voluntaris no n'ha vist mai, I seguretat, vamos. Sí, jo crec que hi havia uns 500 de seguretat per a 2.000 espectadors.
2.604 espectadors. Ivan, tu vas cavilant ahir per on podrien anar els tirs o què? Crec que sí, però... Pensa-t'ho bé perquè David la sap segur i Marc teòricament també, no? Bueno, jo crec que és una, la tinc bastant clara, no sé si després serà o no serà. Sinó que Ivan, no val gastar el mòbil, eh? Aquesta pressió... No val gastar el mòbil. Bueno, abans de veure les jugades polèmiques, que no n'hi ha moltes, però n'hi ha una que tenim que debatre, jo crec. Anem a escoltar al míster i a veure'l, a Òscar Cano, que tenia també els mitjans de comunicació després del partit, i en la part final de la seva locució donava este missatge que crec que anem a compartir tots. Anem a veure'l. A ver si cada partido de ahora no siempre empatar siempre de uno. Traerme el documento donde tengo que firmarlo, porque realmente son números extraordinarios, ¿no? Pero sobre todo me quedo con la sensación que ha dado el equipo, con que no se ha visto excesivamente exigido en ningún momento del partido, con gente desubicada de sus lugares. Tienes que venir a jugar contra el equipo que mejor ataca, ¿no? Por sus condiciones individuales, ¿no? Por sus características individuales, y lo haces sin defensa porque no tienes a quién poner y resistes y estás de pie, encima tienes buenas ocasiones de peligro. Yo creo que para estar contentos, no más allá de que evidentemente pues, las horas posteriores a una derrota pues realmente no se puede estar feliz, ¿no? Pues sí, jo també firmaria, no? 15 partits, 7 victòries, 7 empats i una derrota. Si repetiu això en el segon terç, ja saps que se jugarà al playoff. Sí, jo crec que abans de començar la temporada ningú pensava en això, no? I damunt de la manera que se perd l'altre dia, crec que l'equip va fer bé les coses i n'hi ha que seguir així, no? Ara ve l'Andorra, que és un rival molt dur, i n'hi ha que alçar el cap, demà començar a treballar i anar a guanyar l'Andorra. Ara de seguida començarem a llegir ja whatsapps, a veure què conteu, a veure quina inquietud teniu després d'aquesta derrota de l'altre dia al Johan Cruyff davant del filial del Barça. Però abans, com dic, la polèmica. Anem a veure la primera acció que hem escollit, que és una acció, per a que no digues res, Néstor, en l'àrea del Castelló. És en l'àrea del Castelló, el que passa que és un penaltito o penaltín. De ficar de relleno, ¿no? De moment, com catalogar-ho, si és penaltito o penaltín. Claríssim. Perquè jo crec que fa una bufada d'aire en aquest moment i Saberio cau a terra, de fet Muguruza se gira i diu, i este? No? Ahí, tu què veus? No, res. És una espenteta molt suau. Ah, però tu veus espenteta fins i tot? Sí, home, el toque no. Bé, una cosa és tocar i l'altra és espentar, Pues espenteta. Però no és per a pitar el penal. Al revés, millor l'hagueu demanat, Luis, no? Un poquet. Oye, estic dudant de dir. ¿Verdad que sí? És més de lo que diu José Luis. Sí. Jo el que crec és que ell quan nota el toc del cos de Muguruza se deixa caure perquè té el valor, dona la sensació que el té controlat en el pit, que inclús pot buscar de pegar-li de volea. L'acció de Muguruza tampoc és no sé què fa. O sigui, realment... Va el bulto, no? Això també és veritat. No sé què fa ahir Muguruza saltant. L'entrada que fan és molt ortodoxa. Però tu és algo, Manolo? Jo te vaig dir una cosa. Possiblement ves esta penal. Si el control del jugador del Barcelona és correcte, pot posar en serios dudes a l'àrbit. Possiblement, al anar en el control, diu, no és penalti, però és que tu vas i si tu estàs d'esquenes, dona compte que tu estàs d'esquenes, vas a contra el valor, de moment te pega un col per detrás. No sé en quina potència, però dona compte que Muguruza fa algo que increïblement no sé per què li pega per detrás. El cols en el braç dret. El jugador quan cau fa la careta cap al costat com Busquets, Ojito. Mira a veure si està l'àrbit per ahí, no? Tira la careta. L'has ficat de relleno i t'ha tret un penalti. No. És que no ho sé, que dic que si hagués estat en el Castelló possiblement estarien dient que penalti. De totes formes, Muguruza no alça les mans, per tant... Muguruza Bueno, l'àrbitre ni fa moviment de res, a dir que... Així el que acaba enduent-se la pilota és Marc Castells. Tu què veus en aquest moment? Bueno, jo crec que hi ha contacte, però no és suficient, no? Al final, el que hem parlat, el jugador del Barça veu que el control se li va i ja busca terra, no? Entonces crec que no és penal. Però Marc, sempre és la pregunta de sempre. I si és fora de l'àrea, hagués sigut falta? Això és veritat. Claro, és que sempre diem això, no és suficient, però si passa fora és falta. Perquè a mi aquest tipus de coses me pareix absurd. És que hi ha dos reglaments. Un és els primers minuts dels partits, els minuts finals, i després és dins de l'àrea i fora de l'àrea. I a favor el de casa i el de fora. També. I després una altra cosa, si això ho fa el delanter sobre el defensa,
falta d'atac. Sí. És que és penalitzar molt un equip i tal, un Sí, però penalti. això ho els àrbitres, és que ho heu instaurat, en general, Lo dels dos reglaments en funció del minutatge i de l'àrea, i on es fa... Sí. Lo que no és targeta al minut 5 sí que ho és en el 70. Sí, clar. O quan tu tens una groga te deixen una miqueta més, depenent del partit. Però això ho fan tots. Mira, Pues claro, la però fan taula l'àrbitre. l'altre dia en la team de Barça no volia treure la segona a ningú. Clar. La segona targeta. Però ahí què dieu, David, tu què veus? Bueno, jo no pite per això, jo crec que no és suficient, no? Però si pita, conforme està el tema, igual no passa res, Iván? A mí me recuerda mucho al penalti que hubo en el Madrid-Juventus. Ah, sí, el de Lucas Vázquez. Ese. Yo creo que no, pero justito. ¿Y tú, Laura? Dile que no es penalti, así por lo menos se va tranquilo. A ver, yo creo que nos lo podrían pitar. Nos lo podrían haber pitado, creo yo. ¿Sí? Sí. Vale, va. Yo imagino que la gente en casa estarà dient esto no tiene ni idea de fútbol. Esta gent que fa sí que no té ni idea de fútbol. Corten, no? Bueno, però jo crec que també al veure en càmera lenta se veu més, Jo crec que en directe no pareix penal. A mí en directo parece una tontería, un roce o algo así. Yo creo que sí. Sí, pero bueno, l'hem seleccionada per algo, en esto. Vull dir... L'he seleccionat per contentar-me i t'han dit tot que podia ser penalti. Sí, bueno, podia ser, però no va ser. També podia ser penalti la que ve ara. I esta no, podia ser, no. Iguales, no? Sí, perquè va caure Alcaina dins de l'àrea del Barça. Anem a veure la jugada com ve. Este és Rubén Díez, el que porta el baló, i la torna a col·locar ahí a Muguruza. La centrada a l'àrea, i ahí cau a terra Alcaina, i este sí que reclama, Reclama ell, i no sé qui és el que va al segon pal, suposo que serà César Díaz, no? El que venia al segon pal també acompanyant, o Jorge, crec que és Jorge el que venia ahí al segon pal acompanyant la jugada, i els dos alcen les mans, a l'àrbitre, i l'àrbitre diu que s'alce a Raúl Alcaina. Què? Me pareix algo tipo lo de antes, no sé, que yo tampoco. Sí, igual de penalti, ¿no? Porque si avanzas de penalti, ¿no? ¿Esta serie de penalti Dos o...? penaltis ja se va a tragar l'àrbit. No, sigan. ¿Sigan? Sí. Jo no hagué pitat ningú dels dos, No? Crec que Per això estàs Ven-lo ara, ven-lo per ara. això estàs en preferent com a màxim. tenim la jugada ampliada, per si voleu... A veure si se pot veure una miqueta millor, no? Jo tinc el dubte de la mà dreta d'Araujo. I és que la rolle per darrere. Que si la mà dreta d'Araujo és on tinc la el clau dubte. està ahí. Jo crec que està agarrant-lo i que Alcaina fa el mateix que Saverio en l'altra jugada. Com nota que li està agarrant de la camiseta i ella guanya la posició, veu que el baló va fort i acompanya per a caure a terra. Però agarró, jo crec que sí que n'hi Però ha, Alcaina pot arribar, no sé en quina potencial hi agarre, però és que Alcaina sí que té possiblement l'aixa opció d'arribar al baló. Va molt fort el baló, Ja, però li passa propet. A part dona compte que se cau, no té ni opció d'estirar la cama. Però ahí és on se produeix el contacte entre els dos, ahí s'arrimen, i ahí comença a agarrar-lo, el que passa que quan va a estar en posició de remat Alcaina, Araujo ja té la mà llevada totalment d'Alcaina, però jo crec que algo li toca la camiseta. Tu què veus? Raúl després del partit va dir que sí, que el va agafar, però bueno, jo crec que també ho fa bé Araujo. La mà també la tapa del seu propi cos i l'àrbit és complicat que pite un penalti ahí. Jo crec que ho fa bé, sí que l'agafa, però la mà... Més penal que l'anterior o menys? O igual? Pues jo crec que más o menos igual. Ale. Tu hagueres xulat que, Néstor, tenint en compte que el partit se juga allí en Barcelona... Que si pites el primer penalti tens que pitar este. Sigan. No pites ningú. Sigan, no? Així tens els dos equipos encabronats. Molt bé, com se digui. Luis... I com l'altre, és a dir, si l'àrbit vol i la vol pitar, la pot pitar perfectament. No el veu, com diu Marc, no el veu clar perquè Araujo està tapant, diguem, i s'agarra que li fa a Raúl, però si la pot pitar, la pot pitar. Per a mi este és més penal que l'altre, Per a mi este és més penal que l'altre. Per a tu, Manolo? Més o menys per un estil. Sí? Són complicats. A veure, n'hi ha que ser realista, té que ser algo més per a un penalti, però el problema és que el reglament
No, però és que és el que passa, que Luis ara diu que no, tal, i estem ahí en directe i està pegant uns crits, àrbit, penalti, i ara sou jo el que diu que pot ser penalti, i així és tot és Però això és paribònic. normal, jo en ma casa també per bueno. penalti i tot, i el penalti de Martí vull tornar a veure, que no sé si és penalti, que estàs en una tensió i en uns nervis que no te pots creure, però ben així en tranquil·litat, jo crec que són penaltis però n'hi ha que ser realista. Per pitar un penalti n'hi ha que ser algo més, en els dos casos, no? Falta una miqueta més. Però en el reglament està per a complir-lo. Entonces n'hi ha que veure també... El problema que sempre se dice a la interpretació de l'àrbit. Sí, és complicat però en defensa, les coses consiguen, perquè al final tens que marcar, necessites tindre contacte físic, no?, en el davanter, i la frontera on està entre lo legal i el que és il·legal. Ivan, tu hagueres xulat algo o...? No. Sigan. Sí, sigan, en els dos casos sí. David? Jo, en directe és molt difícil de veure, però en VAR jo crec que sí que el pita, perquè jo crec que sí que l'agarra. I de fet, per això no remata. Si ho mires bé... Bueno, que ella ho està dient així molt No, jo enfadat, perquè fixa't, quan s'alça, la samarreta la té cap amunt, Sí. Jo crec que sí que... Però no se veu, vull dir, això en directe no ho pot pitar. Algun tipus de contacte n'hi ha, i des de luego Araujo és prou més gran que ell. De fet, ahí arriba, perquè està llançant per rematar, i passa algo. Què passa? Tropeza o l'agarra? Algo passa. Bueno, pues dos jugades molt similars, no?, fins ara, però complicades d'arbitrar. Esta tercera l'hem triada per a que ens expliques, perquè el tema de les mans és un altre dels assumptes que jo crec que ni els propis àrbitres saben quan és mà i quan no. Ens xulen, li xulen en este cas a Calavera, una mà en la frontal de l'àrea, una situació molt perillosa. Clar, no fa res que siga anormal, Josep Calavera, és a dir, ell té la mà en situació de jugar el valor. Li pega el valor a la mà i això és falta? Pot interpretar que és que jo crec que no és manos, vamos. Li tocan la mà, però és totalment però no se xule, involuntària. no?, com a falta. Jo crec que, a mi no sé si interpreta que la tenia un poc desplaçada i intentava ocupar lloc, però jo crec que fa poc va haver una jugada al revés que no ens van pitar a favor, en una igual crec que era, el dia de Llagostera, no sé, Pot ser, sí, un xut de Jorge fora l'àrea, sí. I jo crec que va ser més o menys igual que esta. Però esta jugada dins de l'àrea seria penal o no? No, és que a Sinya jo no ho tinc clar, de veres. És a dir, tu vas dir que si això fa el davanter és mans. És molt interpretatiu, però jo crec que ahí no fa res el jugador del Castelló per intentar tapar i se passen i res. Té el valor col·locat, el té mort, i a més, i Sebras està mort. Ja. Pues va ser una falta perillosa, que bueno, se la va jugar crec que va ser Collado i Campos va parar sense problemes. Falta? No, el problema de l'arbitratge és quan se dice una decisió depèn la interpretació. I és el problema, perquè les persones cada un interpretem les coses d'una manera. Això no és interpretable, Manolo. El valor li pega en la mà a Calavera, però n'hi ha que dir, si te pega en la mà i no volies que tens la mà normal, és falta o no és falta? Per el partit de l'Alavés, la de manos de Sergio Ramos, pues si li pones la camiseta a Sergio Ramos no hagués sigut manos. Entonces, ese es el problema. O són totes les manos o no són. No se pot deixar el reglament a la interpretació de l'àrbit, perquè d'una manera inconscient o conscient pues beneficiarà un equip. I se pot decidir un partit per culpa d'aquestes decisions quan cada un interpreta les coses d'una manera. Jo crec que ahí estan molt equivocats. Este any s'ha canviat lo que en atac, això sí que és una mano para pitar si la fas en atac, claro, que sigui involuntària. Però castigar així una jugada en defensa jo crec que és excessiu. Pues no ho entenc. I damunt te dic una cosa... Però bueno, és que és una jugada en directe que hi pot veure l'àrbit que potser la tenia un poc despenjada, jo què sé. A lo millor en esta categoria no ho sé, però en primera divisió o en Champions n'hi ha jugadors en qualitat de sobra com per a lo millor forçar este tipus de situacions, de buscar pegar-li al defensa o al jugador contrari la mà i forçar d'un partit que no tens res, de tindre, si tens un bon llançador, de tindre l'opció de tindre un lliure directe, que va tindre el Barça. Tu què penses d'aquest tipus de situacions? Que la pita perquè té la mà un poc separada. Entonces el reglament ara ha canviat i a la mínima te la van a pitar. Però t'he vist lo poc separat que està. Està a un pam, no? Lo que pasa es que a tu, Marc, por ejemplo, el día del Hércules va a ser cuando te va a pegar. El Hércules sí, però jo la tenia pegada. Y tú la tenías pegada, ¿no? Sí, el àrbit en ese moment va dir la tenies pegada. I jo tampoc estava mirant si me pegava la mà o no, jo me vaig girar perquè va ser una cabotà, entonces jo no estava pendent del valor. Sí, però hi ha voltes que el jugador veu que li va a pegar i ja se prevé, no? Ja intenta, si eres defensa, pues ficar-te-la darrere o ficar-te-la a pegar.
Però jo crec que Calavera és una acció de jugar. Vull Sí, dir, al final ell té el braç ahí i no pensa golpejar el baló, però el reglament ha canviat i moltes voltes no podem tallar-nos els braços. Se pega el baló a la mà de rebot i ja és penalti. El dia que jugues contra el Villarreal B, la primera expulsió d'ell davant del banquillo del Castelló també fa així, no sé què, li trau la segona groga. Pero en aquella ocasión parecía como que la Sí, levantaba Sí, un va poco. ser intenció, sí. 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 Per ahí, ¿estoy de acuerdo o qué? Laura, Sí, jo la crec greu que sí. xula o...? El reglament és que ara mateix ha canviat. Sí, sí. Si està separat, És un emboli de reglament. Sí. Hi ha que saber-lo interpretar. No és fàcil. No és fàcil. I la última, va ser penal o no va ser penal, Marc? Ara vaig recordar. No, jo crec que va tirar a la piscina. Va tirar-se a la piscina i el problema és que n'hi havia aigua, Tant de bo s'hagués pegat ahí un coscorro. Anem a veure-ho. Així, com diuen, no? Fica ahí la punteta i... Este I és Marc... de relleno, l'ha ficat també, no? Este és el més... No, home, no, que és clar. A veure, si així... A veure, tot el món... M'imagino que Marc Castells... Quants anys tens, Marc? No sé si és mala pregunta. 29. 29 anys, jugant a futbol, quantes vegades t'han eixit les coses bé i el dia següent malament i t'has acertat i has equivocat, com a tots nosaltres quan treballem? 1000 voltes. Vull dir, pues ja està, n'hi ha que assumir-ho i, No, I està és que clar, al tampoc és que final- estar ahí tancant en casa i dir, mira, és que vas fer el penal i vam perdre el primer partit i jo me tanco en casa i ja no vull entrenar. Ai, per favor. Al final, això és futbol, portem molts anys Claro. i n'hi ha que continuar, no? Al final, el futbol són accions que prevaleixen els errors i, bueno, ahí ell està més llest, ara tengo que aguantar, però és que ara, per molt que li pegue voltes, això ja no hi ha solució, no? N'hi ha que pensar, ja t'he dit, en entrenar demà i pensar en l'Andorra. Està clar que Sagrem puc fer 1000 coses, no? Parar-lo antes en una falta, 1000 coses, però ja no se pot fer res i tots els fins de setmana veiem accions com esta i ja està, s'assumeix i se segueix treballant. Sí. Tu eres del que li pega moltes voltes al cap o...? No, al final ja ha passat, està clar que te'n vas al vestuari, te'n vas malhumorat perquè damunt un partit que l'equip s'estava trobant bé, jo personalment m'estava trobant molt bé, veia el partit guanyat i en 5 minuts pues, el marcador es fica en contra. Te'n vas un poc decepcionat al vestuari per això, no? Perquè en un camp complicat l'equip estava funcionant molt bé i en 2 accions se te'n va el partit. Però ja t'he dit que passa un dia i ja estàs pensant en que arribi dimecres, entrenar i seguir sumant i treballant. Sí, però bueno, així va estar també Calavera un dia, que també venia de... Mira, aquell xic ha fet també molt bones coses i va tindre un dia pues, una errada, però és que al final el futbol n'hi ha que assumir-ho i bueno, els jugadors que estan al Castelló pues, ja portem molts anys jugant i m'imagino que han tingut pel·lícules d'estes pues, unes quantes, no? Anem a veure què diu per ahí el personal, Laura, a veure si tenim per ahí uns quants whatsapps, a veure què comenta la gent que està mirant-nos en el dia d'avui. Hola, Marc. ¿Crees que hay algún aspecto a mejorar para el próximo partido? ¿Ves capacitado al Castellón de estar en playoff durante todo el año y aguantar el ritmo? Bueno, jo crec que tenim que seguir la mateixa línia, no? Sempre se poden millorar coses, però bueno, jo crec que l'equip està treballant molt bé i que el partit contra el Barça no té que canviar res. I crec que sí, no? Si continuem així, podem arribar a playoff. Sí. Esta és la de Superpop. Tu no veus la revista de Superpop? Dels cantants? Pues prepara't. Hòstia, Buenas noches a todos. Como dijo José Luis el otro día, ahí va un pequeño interrogatorio para Marc. Un deseo, Pujar al Castelló a segona divisió. una promesa, Treballar per pujar-lo. una canción, L'himne del Castelló. un grupo de música, Els Beatles. una comida, El puchero de ma abuela. A ver, El Puchero, El puchero de ma abuela. que és canyero, no? Para l'hivern o què? Molt bo. una película, Una pel·lícula. Pues... Mira que m'agraden moltes. No t'adormes en ninguna? No, seguís a l'altra pregunta. No estic parlant. un día que no olvidarás, El ascens en el Castelló. un equipo El Castelló, y una afición. la del Castelló. Ahí estem. Era fàcil. La pel·lícula? La pel·lícula, pues... La de l'ascens? No ho havia pensat, no ho havia pensat. Més. Buenas noches. Marc, estuviste a la altura, nada que objetar. Como siempre en el fútbol parece que tenga que haber más responsabilidad en la parte defensiva que en la delantera. No ganamos porque no hicimos más goles que el contrario.
Bueno, està clar, no? Al final, el futbol, com hem parlat antes, se veuen més els errors defensius que els ofensius i, bueno, el que ha dit, seguir treballant i arribaran coses bones. Orgullo del Castellón. Muy buen partido a seguir así. Y Marc Castells, eres muy grande. Y siente el Castellón como un castellonero más. Pampa Morellut, Boquerón Albinegre. Bueno, donar-les gràcies, no? Al final l'afició sempre està apoyant i tinc que agrair-li molt. Te falta fer-te galletero. No? O eres més fallero que galletero? No. Està ben coincidixen, eh? Mai ha sigut fallero. No? Crec que una volta i perquè m'ha de fer ma mare, però fallero No te va poc. tampoc, no? I els coets? Tirar coets, això t'agrada o què? Tampoc. Ja me doni compte que no tenia ningún sentit. De ben xicotet. Més, Laura. Buenas noches, Marc. El domingo hiciste un buen partido. Lo del penalti son lances del partido. Lo único que nos faltó es un poco de suerte. Ánimo, héroe del ascenso. Un placer conocerte. Bueno, el que hem parlat antes, no? Al final, si farem el 0-2, pues estaríem parlant d'altres coses. Este es un mensaje de tema futbolístico, ¿eh? Hola, buenas noches. Alcaina le dio otro juego. Muy bien el chaval. Alfredo tendría que tener más minutos. El chaval tiene calidad. Estàs per mi, també? Sí. Sí, no? La veritat que Alcaina l'altre dia va fer molt bon partit, com hem parlat. És un xaval que és molt fort en el cos a cos i sabíem que els centrals del Barça eren forts, però a la mateixa volta eren joves, no? I crec que va fer un gran partit. Alfredo pues, és un gran jugador, crec que els minuts que l'hem vist ha fet coses molt bones, no estan tinguent minuts, per tant té que seguir treballant fins que li arribi l'oportunitat i aprofitar-la. Bona nit, Castells. Se ha sigut injust amb tu? Gràcies i ànims, crac. No sé si s'ha sigut injust o no. No sé si se refereix al penalti o què. Però crec que no. Crec que en el Castelló sempre se m'ha tratat molt bé i content. ¿Y el último? Enhorabuena, Castells. Como siempre, dándolo todo por tu equipo. Nos queda sacar 16 puntos para tener la salvación asegurada con 44 puntos. ¿Crees que lo podemos conseguir antes de los últimos 10 partidos? Y entonces poder pelear para poder jugar sí o sí, incluso en el primer puesto? Jo el que crec és que hi ha que anar partit a partit, com hem anat fins ara, i crec que a poc es poden aconseguir coses grans, però sempre anant partit a partit i hi ha molta humilitat. Molt bé, pues ho deixem així en el tema dels whatsapps, després continuarem llegint més. Tenim que anar a la pausa, però a la tornada farem un poquet d'història perquè el Castelló en té i molta. Camí dels 100 anys, l'Andorra ja ha jugat 4 temporades, l'Andorra del Principat. Hi ha una altra Andorra que també ha jugat davant del Castelló, que és el de Terol, però estic parlant de l'Andorra, el Futbol Club Andorra. 4 precedents n'hi ha en segona divisió B4 i n'hi ha un precedent extraordinari que signaríem tots sense dubtes el poder repetir-lo este proper diumenge. I a més, David Peris té que explicar algunes claus, ara que s'ha produït la primera derrota per a que tot vagi com fins ara igual de baixina. Que no te'n vagis, tornem de seguida sí, a Castella Directe. Fins ara. Ja estem de nou així, a Castella Directe, en la represa, Néstor. Directe total. Tens que dir-nos quina hora és? Les 10 i 22. Les 10 i 22 minuts. I quina temperatura tenim a l'exterior? Pues no ho sé, però farà Ahí t'ha pillat. Però fa fresqueta, no? Pues Ha canviat. Tenim una nova dana. Bueno, David, contamos, ¿això té que preocupamos a nivell mental? Bueno, a veurem, no? Què te preocupa més? El vestidor o nosaltres? O l'aficionat que ara està a veure què passarà? Els aficionats, sobretot el Castelló, en general, en l'afició espanyola, però sobretot el Castelló, el que fem és pujar i baixar molt ràpid, no? L'any passat estem parlant així, estàvem tots i unes cares que pa què, no? I ara pareix que siga tot jauja, no? I sabem que això pot canviar en 2 partits, per cada amunt o cada avall, perquè el futbol és això, no? I jo crec que l'important del vestidor és tenir els peus a terra i fer la feina, saber que aquesta feina te pot donar resultats i al final seguir en aquest treball, no? I a mi, per la sensació que me dona des de fora, jo crec que des del principi de temporada està en aquesta línia, el construir una idea de xoc, construir un equip, implicar a tots els jugadors en la línia que se creu i ahí estan, no? Seguir ahí.
que jo crec que n'hi ha que seguir ahí. De fet, en la xerrada que va parlar el míster fa 3 setmanes en la UGI, per lo menos lo que va comentar és, a part de que bueno, eres un animador de la grada de Castalia, va comentar que sigui la idea de xoc i que sigui el treball. Bàsicament se trata d'això. Seria enfortir l'autoconfiança, que no és a través dels resultats, sinó a través del treball, que sí que te produir resultats, i seguir ahí, ¿no? Resultats és algo anecdòtic, d'alguna manera. Lo important és el treball, que és el que te va donar a poder tenir resultats. Sí, però els resultats al final t'acaben reforçant sempre la idea, no? Sempre diem en el futbol... Sobretot a l'entorn, no? Si acompanya el resultat te vas fent fort... De fet, en aquest sentit, diuen que n'hi ha 2 formes de construir l'autoconfiança, no? Una que seria a base de resultats, però sobretot la forta és la que se construeix a base de treball, que al final la gent se creu que el que tu estàs fent és el que te pot donar possibilitats de guanyar, no? Independentment de lo que passe, i el que passe tu ho controles. A mi m'agrada molt la frase que diu el míster, que diu vamos a intentar controlar el partido, no? Algo així, diu. I té que veure en això, en fomentar l'autoconfiança. És a dir, l'autoconfiança és el que jo puc fer per aconseguir un objectiu. Ser realista, veig el que n'hi ha, i intente ficar tot el que tinc al meu abast per a poder aconseguir un objectiu, i tots els jugadors, tots els que estem ahí, ens creiem que això és el millor que podem fer, no? Jo crec que això està ahí. Això és independentment de resultats. Els resultats reforcen això, però n'hi ha que crear l'altre per a poder... Però si tens molt de treball, com l'any passat, a mi treballaves molt bé i després no tenies els resultats, això pot minar psicològicament. Clar, òbviament, quan més guanyes i s'està acompanyat en el que tu fas, l'autoconfiança és més forta, però són 2 coses diferents, d'alguna manera. I una altra pregunta. Aquest discurs que fa sobretot l'entrenador de que el primer és la permanència, un equip que a la jornada 14-15 va primer, segon, això com afecta els jugadors? Li vol llevar pressió o perquè fer aquest discurs quan pareix que la permanència s'aconseguirà, esperem que s'aconseguís que lo antes possible, però que és llevar-li pressió als jugadors per dir no, nosaltres la permanència. És molt bon plantejament, perquè tu tens un objectiu de principi de temporada que no l'has aconseguit, perquè el tens que canviar. Anem a aconseguir l'objectiu perquè tu el normal és que tu focalitzes tota la teva motivació de qualitat, orientat un poc a l'objectiu que pots aconseguir, a lo que pots fer, en base a això. Quan canvies això, canvies coses. Per exemple, tu imagina que anem a intentar, tenim l'il·lusió d'aconseguir la permanència el més pront possible. Això és una forma de plantejar la motivació, a nivell global i altres coses. Però si tu dius, anem a ser primers, els jugadors no estan igual ja. Ho has canviat totalment, això. Ja tenen l'obligació de ser primers. No tenen la il·lusió de poder aconseguir un objectiu il·lusionant, no? I això n'hi ha que controlar molt bé, perquè aquestes xicotetes coses l'any passat estàvem així parlant de pressió. No podem baixar, tal, no sé què, no, ara estàs, que bé, no? Anem a fer el que sabem perquè això ens pot donar l'èxit. I si tu canvies, t'obligues a ser el primer o fer el play-off, estàs canviant coses. Ja t'estàs ficant més pressió. Estàs canviant coses que tampoc sabem molt bé com... Aquesta derrota, tu creus que és millor que hagi vingut tenint un rival com era Andorra la pròxima setmana o hauria sigut millor tindre-la en un rival més assequible? Perquè n'hi ha una arma de doble filo. Clar que si ve Andorra i li guanyes, te pots fortalecer molt més, però també és més complicat. Sí, però és el que estàvem parlant. Si nosaltres focalitzem la nostra autoconfiança en els resultats, depenem de molts factors. En canvi, si focalitzem en el treball, jo al final vaig a fer el meu treball. I és independent de contra qui te toqui, perquè tu podies haver perdut contra l'Ontinyent. Sí, però si tu fas molt de treball i no te dones resultats com l'any passat, dius, al final arriba un moment que dius, jo per a què treballe si no tinc ninguna recompensa. N'hi ha que jugar, està clar, n'hi ha que jugar en tot això, perquè si no guanyes, al final, però si encara que no guanyares ningú partit, però els jugadors estiguen plenament convençuts que el treball s'està fent bé, l'autoconfiança és alta. Òbviament no passa, perquè si no guanyes ningú partit, l'autoconfiança no està alta. Saps? Està tot relacionat. Però sobretot és intentar controlar el que depèn de tu, no? Estar pendent del meu treball, seguir, m'ho crec, i una cosa important, que crec que pots jugar el play-off, perquè és una possibilitat, pots no jugar-lo, però pots jugar-lo, no? L'important és anar construint ferramentes per a quan tu arribes a situacions noves, tu sàpies que estigues convençut de què pots fer en aquest tipus de situacions, no? Per exemple, el partit del Barça de l'altre dia, Cubillas no va jugar pràcticament, va jugar 2 minuts, no? Sí. Bueno, és algo que forma part de l'estratègia de l'equip. I això els jugadors ho deuen d'entendre, o l'ideal és que ho entenguen. Vull dir, no jugar a Cubillas no perquè Cubillas no estiga bé, sinó perquè considera que era millor que jugara Raúl Alcaina. I forma part de l'estratègia.
Clar, això ho construïssis i els jugadors, l'equip, al final s'ha donat compte que està tenint recursos per a diferents situacions, però té que ser conscient d'això. No sé si m'expliquen això. Sí, sí. Saps? Perquè tu quan jugues un playoff jugues una altra lliga, no té res que veure realment els partits. Són diferents. Sí. Tots els recursos que tu has construït per jugar ahir te van ajudar a fer front a aquest tipus de situacions. I això jo crec que també n'hi hauria que tenir en compte, sense oblidar-nos de l'objectiu principal, que crec que hauria ser la permanència encara. Sí, però menys assentar-se, no? Sí, sí. Tenim unes quantes frases, no? Unes claus, no? El que li han demanat a David per a un poc tota aquesta situació que, bueno, no és preocupant, tot el contrari. Jo penso com el Carcano, de 15 partits, 7 i una derrota, d'ací en guany el que ve i l'altre, no? Però bueno, perquè això és futbol i també perfectament pot arribar el partit el diumenge i no guanyar-lo, no? Perquè, a veure, tu quan jugues un partit s'empenyen situacions encara que de moment està eixint tot molt bé, no? Però si pots desenvolupar una miqueta, ¿no? El trabajo es un poco lo que estabas comentando, ¿no? Lo que te lleva al éxito poniendo cada uno en su sitio cuando sea el momento. Això fa referència al poc immobilisme que hi ha hagut fins fa 3 partits en les alineacions per part de l'entrenador, per exemple? No, jo crec que al final és marcant alguna línia a seguir, un treball. Tu elegis un pla de xoc, una forma de treballar, intentes involucrar tot el món per a que estigui d'acord en aquesta línia i intentes convèncer a la gent de que això és el millor que pots fer, no? Jo crec que el cas més clar és el del Cholo Simeone en l'Atlètic Madrid. Vull dir, quants anys porta el Cholo en... 7 anys porta, 8 anys. 7 o 8, Sí, un club que és molt raro. És molt complicat, no? I el que fa, jo crec que si li preguntes a qualsevol jugador de l'Atlètic Madrid què té que fer en el partit, com té que jugar, ho té claríssim. Té superben definit. Sí. Ells saben que treballant van a tenir opcions i se creuen en el seu treball. I és un poc la idea. Pots perdre contra l'Andorra? Pots perdre. Òbviament, contra ells pots guanyar, no? Però el que no pots deixar de fer és el que tu creus que tens que fer per a guanyar. El treball. Més qüestions, companys? Ahí tenim la següent. Juntos, con cabeza y corazón, estaremos más cerca de nuestros objetivos. Unitat, no? Sí, però sobretot dues coses. Jo crec que el Barça té una frase, ho tenia... Si la té el Barça, a Òscar Cano li agradarà. No, sí, sobretot en la jornada aquella, crec que era seny, pit i cor, o així, no? Pot ser, sí. Jo crec que sí que tenen el futbol base, o alguns equips per lo menos. Vull dir, al final no és ni ficar collons. Tu primers collons que fiques no guanyes un partit. I de fet, moltes vegades quan fiques més collons, el que fas és controlar pitjor l'estrès, no? I funciones pitjor. No, és fer-ho, òbviament, ficar l'esforç que toco, tindre el pla de xoc que toco i prendre les decisions adequades. Si tu fas això, pues, el normal és que pugues estar a prop de l'èxit, no? Si no ho fas, pues, estaràs més lluny. Següent clau que tenim per així de David. Más importante que ganar o perder es crecer siendo cada vez mejores para ser más fuertes en más situaciones. Claro, es lo que estàvem dient antes. Jo estic pensant en el playoff, perquè... Jo també, no te cregues. Quan analitzes, no? Però vull dir, sense perdre l'objectiu inicial, no? Però tu quan analitzes un poc les finals de temporada... De fet, crec que l'any passat vaig escriure un article en Levante Castelló que parlava sobre això, no? Quan estava Levante Castelló, que no està. Quan tu analitzes un poc els playoffs, tu veus els equips que tenen probabilitats de tindre èxit conforme han portat la temporada. O sigui, els recursos que han anat tenint, com han funcionat en diferents situacions, no? Quan més ric eres, més possibilitats tens de fer front a aquest tipus de situacions, no? Òbviament, guanyar és important, millor que perdre, però al final és un partit. Jo per un partit no vaig a tirar tota la temporada. No vaig a intentar guanyar cada partit sense oblidar-me del global, no? Seria un poc això. Sí. Jo, ara continuem amb més coses, però tu que portes ja molts anys jugant, en el tema psicològic, penses que el míster està portant bé el vestidor? Tu, per exemple, abans hi havia un WhatsApp que jo crec que se referia a això, no? Has estat molt de temps sense haver debutat en Lliga, no? Diu que l'any passat era indiscutible, tu, Galve, bueno, al final els rols canvien, no? De temporada en temporada, però veus que el míster ha sigut capaç, no?, durant aquestes jornades de tindre-vos a tots involucrats i esperant que quan vos arribi l'oportunitat d'estar al 100% per a ser útils? Sí, jo crec que al final el míster té les idees molt clares, no? I és el que ens transmet a nosaltres. Quan un entrenador té les idees clares i les sap transmitir al vestidor, crec que això es veu en el camp, no? Al final, el que ha parlat ell antes, no? El Cholo Simeone transmiteix i tots els jugadors saben el que tenen que fer al camp. Pues nosaltres és el mateix, no? És una filosofia diferent a la del Cholo,
però si li preguntes a un jugador sabrà dir-te el que té que fer en el camp, no? I això és molt important. És un entrenador que va mort en les seues idees i els que no estàvem entrant i no teníem minuts sabien que quan ens tocara l'oportunitat hi havia que aprofitar-la, no? I és així. El futbol al final us juguen i quan van les coses bé juguen molt, els altres tenen que esperar aquesta oportunitat de lesions, sancions i quan entren, aprofitar-la. Sí, sí. Més detalls, més cuestiones que vulguis destacar, David. Así tenemos una altra. Cuando uno hace su trabajo con ilusión y criterio, puede sentirse orgulloso. Sí, un poc deixant els resultats com a conseqüència de, ¿no? Esta frase es un poco una chicoteta copia de un entrenador de la Liga Americana de Bàsquet, que John Wooden, seria, que crec que ha fet alguna pel·lícula, que un poc va revolucionar tot això, no? Que va ser capaç de guanyar no sé quants campionats de la Lliga nord-americana, la NBA, no? La universitària, no? Sí. I un poc deia això, ell no volia guanyar els partits, ell volia que els jugadors ho donaran tot, no? I és un poc, estem parlant de lo mateix, és intentar fer el treball el millor que pugues i en això ell se sentia satisfet i va ser el que més va guanyar en Estats Units. Sí. Jo te volia preguntar, i l'Andorra què està pensant? És a dir, fiquem-nos en la pell del rival. Tu veus que el Castelló, que és un rival teu, per al playoff, perquè l'Andorra, encara que siga recent ascendit, és un equip que està fet per a jugar el playoff, per a intentar pujar. Ells que han vist que el Castelló ha perdut el primer partit del passat cap de setmana, se veuen més reforçats? En aquest sentit, com canvia la gestió psicològica d'aquest enfrontament? Sí, perquè tu tens una percepció respecte a lo que pot passar. I el fet de que hagin derrotat ja el Castelló, pues bueno, sempre te diu, mira, si estos han fet, nosaltres per què no, no? Això ja se fica ahí dins, no? Rafa Nadal, quan va guanyar a Federer, pareixia que no se podia guanyar, després la gent va dir, pues igual Federer se pot guanyar. En tenis també, quan Charlie Moya va ser número 1, Rafa Nadal va dir, mos ha obert el camí, no? Perquè necessitem models per a fer certes coses. Si s'utilitzen bé, doncs són bons. En aquest cas, jo crec que tampoc influirà molt, I per últim, per al públic, per a l'entorn, per a nosaltres, per a la premsa, per als aficionats... Jo crec que l'entorn té que disfrutar del Castelló, sobretot, no? Sí, però això és molt fàcil de dir, però després la gent s'enfada, perquè tots volen més. És a dir, si guanyes només un partit cada 5, vols guanyar-ne 3 cada 5. Quan guanyes 3 de cada 5, no és prou. I és així, això funciona així. Una de les coses que, quan se va parlar de que en Castellà se ficarà el You Never Walk Alone, a mi, jo preferís que l'himne del Castelló, no? Però jo crec que el missatge és bo. Tu te'n vas al camp del Liverpool i passe el que passe, el camp està animant, no? Anima l'esforç. Jo crec que això és un exemple. Així en Espanya i en Castellà passem del blanc a negre. Estem xulant quan ixen les coses. Quan a mi estàs fent un gran esforç o a mi tens uns condicionants que no t'ajuden. Jo crec que ara mateix seria una temporada molt il·lusionant per al Castelló per a poder jugar un playoff, a lo millor, no? O no, però estar ahí. El poder eixir d'una temporada molt difícil que va ser la de l'any passat i ara fer una temporada il·lusionant per als socis. Sabent que estem en segona B, que pots perdre 2 partits perfectament i teneixes del playoff i no tornes. Però pot ser que tot el contrari. És que això te va donar el treball. Ivan, tu que estàs a la graderia i que has viscut també els anys de tercera i ara estar en segona B, la segona temporada, les coses que estan funcionant molt bé, l'aficionat també s'acomoda al final o no? O esta és una pregunta... Sí, jo crec que sí, sempre. Quasi tot el món s'ha oblidat que fa un any estàvem amb Guti i estàvem jugant uns partits que, ja te'n recordes tu quan parlàvem. Perfectament. Així que ara el Castelló jugar... A mi m'agrada veure el Castelló jugar. Però tu te molesta, per exemple, que, què sé jo, un partit minut 20 l'altre dia contra la Llagostera, a millor s'entra, no li es ve com ell vol, se perd una pilota i hi ha algú que se queixa, o això forma part del futbol i és impossible... Jo crec que forma part del futbol. L'altre dia Muguruza contra el Llagostera sí que crec que va fer alguns centres que no van eixir, si no recorde mal. Sí. Però la gent de la graderia es va alçar, el va aplaudir i jo crec que no... És cosa del futbol, no? En Castelló sí que és veritat que el que han dit, passem del blanc al negre molt ràpid, la pell nostra lo diu, al final que jo crec que és algo normal, però que tenim que disfrutar de la temporada. És el que dèiem l'any passat, quan estàvem a punt de descendre, dèiem la temporada que ve volem estar a meitat tabla, però disfrutar de l'equip, que tingui un bon joc, i s'ha donat una situació en la que no estem a meitat tabla, que estem segons, i hem estat primers 3 o 4 jornades. Així que jo crec que n'hi ha que tindre els peus al terra, però mirar dalt i comprendre a l'equip les situacions que hi ha en un partit, que és segona B. Al final no pots tindre el domini del partit tot els 90 minuts. Sí.
des de dins, com se veu? Perquè, clar, és que continueu de tercera divisió, doncs teniu partidaris i detractors. Així tot el món té partidaris i detractors. Al final, quan ho estàs post, ja saps tu com funciona. Però el millor és fer les coses el millor que pots i pensar un poc en general, no centrar-te... Perquè algú sí que hi haurà, no? Que xularà o que li agradarà més que l'altre, a l'entrenador també, que si este canvi no m'agrada, que trau ja que a què esperes... Però això, separar-ho del futbol seria que anar en quatre, no? A veure-vos. Bueno, al final nosaltres no podem dominar lo que pensa la gent ni lo que diu, no? Lo que controlem és lo que entra en el nostre cap i el que tenim que pensar és estar focalitzats en el partit, no? No podem estar pensant si algú ens diu alguna cosa de l'agrada o no. Crec que el millor és estar centrat en el partit, hi ha moltes fases, sabem que l'afició del Castelló és una afició molt gran i hi ha pensaments diferents, no? Quan vas perdent hi haurà gent que te xiula, però tens que seguir i sabem que a la mínima que fas 2 o 3 jugades bones l'afició t'apoya, no? Això al final és bo perquè estàs en un equip que té massa social i al final disfrutaràs més que patiràs. Bueno, anem a veure els precedents. La història, que és molt rica, com dic, ja anem camí del segle en el Castelló i hi ha precedents en el rival que es visita este pròxim diumenge. Anem a veure, companys, els precedents que tenim en el Futbol Club Andorra. Ara l'Amos Piqué, no? Sí. Gerard Piqué. Messi també, algo. Que bonicos tindre diners per a gastadores, per a comprar de clubs i demés. Mireu, així estan els precedents. El més antic és el 6 de novembre del 94. Fa 25 anys, no? 25 anys, sí. 2-0 va guanyar el Castelló. Tenim imatges d'aquest partit, a més, crec. No? Tenim imatges, companys, i després anem a veure la resta d'enfrontaments. Però tenim imatges d'aquest partit de Canal 9. Ahí teniu Fernando Peralta, era el porter del Castelló. I, home, les imatges són de l'època, no? Però se va guanyar 2-0 a l'Andorra, ja saps, Marc, n'hi ha que guanyar... Si guanyeu 1-0 serà un fracàs, n'hi ha que guanyar 2-0. Que bonico és el traje, t'agrada, Manolo? Tricolor. País de los Pirineos. De l'època. Sí. Va ser un partit que va tindre les seues l'Andorra i van marcar Pedro Fernández Cuesta de lliure directe, indirecte crec que va ser, que li toquen la pilota i ell afusella des de la frontal, i l'altre el va fer Caneda, que també crec que, si no viu per així, ve prou, perquè alguna volta sí que l'he vist a David Caneda. ¿No de Burriana? No, ell és gallec. Estarà casat amb alguna xica de Burriana, si a cas. Va jugar en el Burriana, segur. Va jugar en Burriana. Sí, però jo crec que ell era... No ho sé, però d'algo de Burriana sí que... Crec que ahí està la falta, i ara farà el gol Pedro Fernández Cuesta, que este tampoc és d'ací, és madrileny, però i la toca Fermín a la curta i l'enxufa ahí Pedrito. Bon gol, Bon gol que marca... Això va ser en el 94, el precedent que tenim, i el segon gol el van fer ja poquet més tard. Pedro no era un habitual golejador. I crec que és Mateu, no?, el que està celebrant el gol quan entra dins de la porteria. Crec que és José Luis Mateu el que... Esta es la primera temporada de Pedro. El primer enfrontament, sí. La primera temporada que vam estar en segona B, després baixar a segona, no? Pot ser, sí. 94-95. Sí, pot ser. Bueno, i ja veu que vau tindre ahí algun... I mira quanta gent anava al futbol, Marc? Segona B, igual que ara, Sí, la veus, veritat. no?, com estava el gol sud, no? I entonces no feien tants partits en la tele. En Valla i tot, tifosa. Que n'hi havia. Rocha, veus? Ahí l'àrbitre no anava en contemplació. Bueno, ahí no va dubtar, No era com la nova generació, que es costa molt, Sí, este igual el minut. Sí. Bueno, pues les imatges, per cert, gràcies al canal de YouTube d'Aiscas, els amics de la història del Castelló. I per a continuar en els precedents que tenim, que vull anar jo al precedent que més m'interessa, podem tornar a la pantalla de precedents, companys, històrics, entre... Ahí els tenim. I la segona volta, el Castelló va perdre allà, 1-0. La temporada següent també se van enfrontar molt pront, el 15 d'octubre del 96, va perdre el Castelló a casa 0-1 davant de l'Andorra, ni soñar-lo, La segona volta, Andorra 1, Castelló 0, i any tenia millor equip que nosaltres, pel que pareix. I a la tercera temporada, 1-1 a Castàlia i 1-0 van guanyar ells allà, però atenció perquè els últims enfrontaments són de la temporada 97-98, 7 de desembre, quasi com ara, Andorra 1, Castelló 5 i la segona volta, Castelló 7, Andorra 0. 7-0, L'últim precedent que tenim del Castelló-Andorra. I com canvia el futbol, Luis? Sí, cambia. Ojalá, bueno, eso sería... Tu creus que coneixeràs algú d'aquesta alineació que li va fer 7 a... Segur. Segur? Segur. Sí? Anem a veure la fitxa tècnica d'aquest partit. Ahí teniu. Sangroni, Mendigain, Frías... Este crec que és de Burriana, no? El teu poble, no? Sergio Frías. Sí.
Cantero, Santi Cuesta, Galder, Jordi Masnou, que també viu així, Jan, que viu així, Sacarés, Julián, Paco López, entrenador ara del Llevant, va fer hat-trick, Paquito López, i van entrar també Manu Llum, que és de Castelló, però crec que està treballant en Bèlgica, Víctor Bertomeu, no? Si és el lateral és Víctor Bertomeu, que és de Nules, i Lluís, que és un xic que va jugar a l'Espanyol també, i Santi Palau d'entrenador. I este Lucendo va jugar un partit de Copa del Rei en el primer equip del Barça. I se va jugar i va ser el primer capità de la selecció andorrana. En Pancheta jugava la selecció d'Andorra. Pues van haver lluita entre golejadors, Julián i Paco López, que eren els puntes, van fer hat-trick cada un, i l'altre gol el va fer Lluís, que també era punta i que va entrar en la segona part. Pereñíguez Pérez, l'àrbitre. 19 d'abril... Jo crec que aquesta temporada Andorra va fer 3 punts o per ahí. Del 91. No va fer més de 3 punts. Tu d'estos no saps res, no? Això és prehistòria per a tu. Paco López, no? Sí que Paquito. Paquito ja estava pelat en aquest moment, no te penses tu que és de 4 dies, sí, però així va fer, jo crec que aquest any va fer 15 gols ell i 15 Julián. Entre els dos davanters van fer 30 gols. O eixe o el següent. Home, hi van fer 3 cada un, saps? Sí, no, però estaven els dos ale-ale, i jugaven en els dos puntes, i bueno, el nostre amic Sangroniz, que a més en el playoff allí en Portugalete van tenir l'oportunitat de saludar-lo. Però bueno, en batalletes, Néstor, tu en aquest moment anaves ja a Castalla o què? Sí, jo el soci ja era, feia anys ahí. Tens alguna foto en algú d'estos, en Paco López o...? Pues foto no ho sé, igual tinc alguna, segur. Bueno, anem a resoldre la pregunta, va. Aprofitant, anem a veure si el metge té la culpa o no té la culpa i té que abandonar les instal·lacions esportives. Esta és la qüestió que plantejava avui Néstor Ribes. Pues la pregunta era, bueno, la qüestió era el metge de l'equip insulta a l'àrbitre. I davant d'això, què té que fer l'àrbitre, no? Què té que fer l'àrbitre? Pues l'opció era l'àrbitre no pot expulsar el metge, però ho reflectirà en l'acte. L'opció B, l'àrbitre l'expulsarà, però podrà acabar aquest partit en la banqueta. L'opció C, l'àrbitre l'expulsarà, però podrà seguir el partit prop de la banqueta, però fora del terreny de joc. I l'àrbitre l'expulsarà i haurà de dirigir-se als vestuaris. A veure, és molt important, Manolo, que només n'hi ha una resposta en la que l'àrbitre no és expulsat. Tenint això clar... En què el metge no és expulsat. Perdó, el metge. L'àrbitre és expulsat. Vas en contra dels àrbitres, No me fan gràcia, ho reconec. No me fan gràcia. Vestits d'àrbitres, de persona, encantadors, però quan se vestixen d'àrbitre hi ha algo que es canvia. Manolo, la teva solució. Jo crec que sé quina és, però puc li fer una pregunta a... Sí, però primer contesta. Perquè no l'acaba d'entendre, no? Tinc ahí dos, però no, després la faré. Jo crec que és la C, crec. A veure, la C és, l'àrbitre l'expulsarà, però podrà seguir el partit prop de la banqueta, però fora del terreny de joc. És a dir, el Marquina estaria al bar, per exemple, no? No, al bar no, fora de la banqueta. Prop de la banqueta, en la primera fila o per ahí. Propet. Vale. I això és la C, la que diu Manolo. Tu, Luis, què dius? Jo pensé que és la B. La B. L'àrbitre expulsa, però pot acabar el partit en aquest partit concret en la banqueta. I després ja seria un partit de suspensió, en funció del que haguera dit, no? Laura? A ver, yo creo Vos tinc que arreglar el reglament. El llibre és així, és un bon regal per a Nadal. Quan pot valer això? 15 euros? Això jo gratis ho porte. Pues mira, podem regalar un llibre del reglament, és una bona idea. la B. La B. O sigui, com Luis, no? L'expulsa, però pot acabar aquest partit concret en la banqueta del seu equip. No m'ha seguido hoy, no te has fijado de mí. Ha cambiado. Es que duda entre la B o la A. Me has abandonado. Se ha fiado de Luis, que siempre acierta. El que més pressió té avui és Ivan, Ivan és el més jove, per tant, és el que no pot fallar, no pot errar de ninguna de les maneres. Si no tindràs que anar a la recuperació. Ivan, pensa-te-ho bé, pensa-te-ho bé, per favor. Quina és la teva contestació? Jo... es que claro, La pressió. A veure, ho tenia clar, però han dit tantes diferents que ara ja... Pensava que la era dir tota la mateixa. N'hi ha 4, no patisques. La A, la B, la C o la D? Jo crec que la B. La B. És a dir que... Una C i 3 Bs portem. Igual que Luis, igual que Laura. Una C i 3 Bs. I Manolo... Vale. David, m'imagino que ho sap, no vaig a preguntar-li. No la sé, però jo vaig veure una situació pareguda, recordo un partit de la divisió Murrena, i Ramon Llopis, que estava allí... És que quan hem dit que hagués expulsat a un entrenador, jo he pensat en Llopis. Ramon, però el pare, el metge, no l'entrenador, que està en el Benicarló ara, no?
Jo un dia va entrar sense el permís de l'àrbit perquè un jugador s'havia fet mal, el va expulsar i se va quedar ahí fora. Bueno, li va dir un poc, li va dir lo que tenia que dir, ¿no? Después el àrbit se va disculpar perquè realment el jugador tenia mal, realment, no? Però va entrar sense permís i el va expulsar. Jo diria la C, en aquest sentit, perquè no crec que faci que el metge se'n vagi a paseo, ¿no? Per tant, tu també eres del club de la B. De la C, la C. De la C, Ah, la C. Vale, estás en Manolo, entonces. Vale. 2 Cs y 3 Bs. Marco, 4-2 o 3-3? Jo dic la C. La C, 3-3? Jo me la xuve per la C, sí. La C, o sigui, l'àrbit l'expulsa, però pot seguir el partit, prou de la banqueta, però fora del terreny de xoc. T'ha passat alguna vegada, alguna cosa així? No, mai. Has tingut sempre metges tranquils? Preparador físic, sí. Metges, no. Pero físico que siempre en la banda siempre está detrás del asistente. La línia, sí. Bueno, pues anem a resoldre, Néstor. Pues, Qui ha acertat? És de la C o és de la B? És de la C. És de la C. Perquè te pot fer falta un metge després per alguna cosa que passa greu i si l'has expulsat i l'has enviat a casa... Però si el tires fora del terreny de joc no pot entrar al terreny de joc. No, igual podria entrar. Sí, si hi ha una lesió de gravetat, encara que l'hagis expulsat, tens que cridar-lo perquè la vida és lo primer. Sí. Com ha canviat les coses en el Castelló. Jo recordo partits en tercera que el metge de l'equip contrari tenia que atendre als jugadors del Castelló quan tenien un problema seriós i ara el Castelló ne té 2 de metges. Se van turnant, ¿no? Sí, però cada 15 días. de no tindre res a Eso es lo que yo te voy a preguntar. En este cas, si realment és Isa, que no el tires a casa, perquè està clar que tu no pots deixar un partit o un equip sense metge, m'imagino que tindrà una sanció. Claro. Disciplinària, 2 partits... Claro, però aquest partit... I el següent partit... per què no el deixen la no té metge, banqueta? tampoc no té metge, perquè no el deixaran sentar, no el deixaran entrar. O tindrà un altre. Castelló té 2. A veure, sí, però el Castelló no és normal. I després no és això, és tramitar una fitxa, que no tampoc és que coste 2 dies tramitar una fitxa. Això és el que vols dir. Claro, entonces és una cosa que és una congruència per ahí que... Sí. Bueno, lo que hi ha que demanar és educació, perquè els metges, escolta, se suposa que té un nivell superior com per a poder abstraure's de les coses que passen a un partit. Teòricament no deu de Seria el lògic, no? Però bueno, és una situació que se pot produir, efectivament. Bueno, el Castelló té metge dins del camp. Sí, també, és de Benito Álvaro Campos. Bueno, anem a rematar la feina. Crec que hi ha per allà algun que altre WhatsApp, així que a veure si en llegim uns quants. Buenas noches, un grande, Marc. A ganar a la Andorra el domingo y olvidar la derrota. Pam, pam, Morellut. Així és, no? A treballar esta setmana per a treure 3 punts el diumenge. Si fas gol, com el celebraràs? Com el dia de l'Orihuela, jo crec. O igual m'entra alguna locura, no ho sé. Està molt bé conèixer a Marc i als jugadors albinegres. Els humanitza. I a veure si això serveix per a que algun moniato tinga més respecte a les grades. Ai, poc tinc que dir ahí. Sacarlo de Boniet. Un saludo a todos. ¿Dónde te sientes más cómodo? ¿En el campo? Bueno, sempre he jugat al centre del camp, però bueno, crec que de central ara també m'estic sentint còmode. Después de estar todos los partidos sin jugar en Liga, ¿cómo afecta eso psicológicamente? ¿Puede afectar a la hora del rendimiento? Felicidades por el programa. Crec que ho hem intentat explicar, no, David? Però com a resposta... No, depèn de cada un, no? La gent, els jugadors al final tenen que preparar-se a nivell individual també, vull dir, hi ha una preparació col·lectiva, però després cada un, jo crec que Marc ha demostrat que un error pues, l'accepta com a que forma part del joc i al final intenta fer-ho el millor possible a la següent jugada, no? De fet, Ter Stegen, per exemple, jo sé que una de les coses que va fer que fitxar pel Barça era per això, no? Perquè era capaç de cometre un error ara, però a la jugada següent estar al 100%, no? Bueno, hi hauria una preparació individual que depèn de cada jugador i del treball que se pugui fer o el que siga, però sobretot una preparació col·lectiva que n'hi ha que fer a través del cos tècnic. Buenas noches. David, ¿ves al equipo mentalizado desde fuera para llegar al playoff? ¿Qué sensaciones tienes desde tu perspectiva? Jo crec que ho han comentat, no? Jo crec que l'equip per almenys està molt ben treballat, està estructurat. També és cert que no ha passat moments roïns, que va passar. Tot el món passa moments roïns, tots els equips, i n'hi ha que veure com respon. Però jo crec que s'està construint uns membres que te dona sensacions de que pot anar bé. Però tens que jugar contra altres equips. Això n'hi ha que saber-ho. Jo crec que s'està fent molt bon treball i n'hi ha que disfrutar-ho. Més, Laura. Castells, ¿qué se siente siendo, junto a Cubi, el jugador más querido del equipo, siendo el ejemplo de muchos niños? Bueno, pues es un orgullo, ¿no? Al final sentir el sentiment de l'afició i el carinyo que me tenen, pues és un orgull i bueno, crec que també Cullas i jo ho hem guanyat i bueno, molt content i molt feliç d'estar així en el Castelló.
A ver, un altre per ahí. Ah, mira, la foto de... Esta foto tenían ganes de consultarte. A veure el tema... Ixe eres tu, no? Ixe sóc jo, sí. Però, i esa careta, per a quan la gastes? Això, contamos un poc la pel·lícula esta de la Bueno, careta. això ho vaig comprar, farem un sopar de Halloween. No va a ser con la festa de Benjamín del Betis, no. Però farem un sopar de Halloween i la vaig comprar, i ja vespre la vaig comprar i vaig acudir al sopar en la careta. T'agrada donar sustos o què? Bueno, de vez en quan dona algun. Cuidado en això, que hi ha hagut de grosses, N'hi ha que triar bé a la víctima. Sí, això. T'ho dic per experiència. Això és veritat. Més guasses que hi ha per allí encara més. Manolo, que vuelvan las victorias y tus camisas. Que te firme una Castells cuando ascienda a la segunda valdrá oro. La grogueta te té que firmar, esa rayadeta, Pues va a agradar, Sí. Va, estic esperant a veure si Reixos me'n porta alguna, va. Sí? Papá Noel no, no? Tu són els Reixos. O Papá Noel, dona igual. Vale. Buenas noches, Marc. Mójate con la pregunta. ¿Qué opinas de que llevas 2 años que el equipo lo desmontan y hace 10, 15 fichajes? ¿Cómo lo llevas o qué opinas? Bueno, jo crec que aquest any sí que s'ha mantingut la base de l'equip, no? Han aguantat 10 jugadors de la temporada passada i s'han fet les coses bé. Sí que és veritat que l'any de l'ascens va ser un poc locura clavar a 20 tios nous en un vestuari perquè al final no es coneixen i crec que començaren la temporada mal per això. Va, 2 mesos i anem a casa. Laura. Esperemos que la afición esté a la altura del escudo. Si perdemos contra la Andorra, que es factible, que hayan pitos al final del partido en Castalia. Pues no passarà perquè no perdrem, no? Claro. No perdrem. Guanyarem. Buenas noches, Marc. ¿Tienes alguna manía antes de jugar o el día del partido? ¿Y Óscar Cano tiene alguna? ¿Tipo una plata de conejo o algo? Mira, la pata de conill recorda Omar Monterde. Va ficar una en el vestuari i l'agarré i la vaig tirar a la basura. Recordo que vaig obrir el caixó del mòbil i vaig dir que faci una pata de conill. I sí, alguna mania tinc, però cada volta menys. Recorde l'any... Dis la veritat, Marc. La temporada de l'ascens, el xaval aquell el va fer pols. La temporada de l'ascens, recordo que vaig aguantar fins l'últim partit en pantaló llarg. Després a Cubillas no el deixava baixar antes que jo de l'autobús, tenia que esperar-se darrere meua. I no sé, després me recordo que feia 10 minuts de caminant per casa antes del partit. No, són locures que al final pues, creus que te va bé i les segueixes fent. Sí. Una imatge curiosa, perquè fa una calor de por i anaves deixant arremangada en la botelleta aquella que vos donaven aquell any. Sí. I era un poc peculiar, però bueno, va eixir bé. Anava bé i n'hi havia que aguantar. Sí, senyor. I que dure. Tant de bo també puguem viure algo paregut. Jo, en jugar el playoff, signe avui mateix. Després ja veurem. No tots els anys se pot tindre aquest èxit de guanyar una categoria, però crec que seria molt important per a tots, per al club, per als aficionats, per a vosaltres, l'estar ahí. Ja aquest any podem competir en els clubs importants de segona divisió B. Però, bueno, com diu el nostre psicòleg, hi ha que anar poquet a poquet, pam a pam. Marc, així que te donem les gràcies com sempre per vindre així i te desitgem tota la sort del món per al diumenge i per als molts més diumenges de blanc i negre. Moltes gràcies a vosaltres i bueno, sempre és un plaer vindre així. I gràcies a David. Gràcies. Esperem que si tenim algun problema d'aquests Nadals ja te tocarem per telèfon per a que ens aconselles, si no estem d'acord en el batí i aquestes coses. Ivan, te veig pronte també, moltes gràcies. I a Laura, Néstor, a Luis i a Manolo els veig la pròxima setmana. Gràcies també a tu per estar allà un dia més. Bona setmana, el diumenge avui bolet a Castàlia i el dimarts ho contarem així mateix. Adéu, bona nit.